Bon dia a tothom. Doncs benvinguts a una nova edició del Seminari de Defensa Jurídica i Assessorament. Gràcies doncs, per participar-hi. Sabeu que aquesta és la segona edició i només hi ha en principi tres sessions, que és doncs, setembre, octubre i novembre. De cara a l'any que ve estem estudiant amb l'escola si farem més dies. També depèn una mica de les vostres opinions. També espero que els temes que hem preparat per aquesta edició siguin de vostre grat, si no també doncs, per això podeu opinar i intentar doncs, satisfer en la mesura del possible les peticions fetes. En el dia d'avui tenim dos temes, un a càrrec de la magistrada Elsa Puig, que parla de les costes, doncs, com s'imposen, com es calculen, també és un tema d'aquests que a vegades, doncs, ara que no hi ha quin és el criteri, com s'ha de fer, és un tema complex, també a vegades perquè s'imposen i a vegades no s'imposen, potser ens ho explicarà la magistrada. I després tenim el catedràtic senyor Joan Pagès, que també li hem demanat que ens faci una retrospectiva de l'impost de plusvàlua, doncs, perquè aquest impost doncs, sí que ha tingut en tota la seva història moltes sentències i bueno, que ens digui on estem, què és el que ha passat i si hi ha perspectives doncs, que ja es consolidem aquest impost jurídicament o s'esperen noves reformes, etc. No? Llavors, prèviament, doncs, passaríem una mica a la documentació de lo que és l'actualitat jurisprudencial, que suposo que us van enviar a l'escola, i que bueno, comentarem una mica, que són un recull de sentències que fèiem que creiem que són destacables, n'hi ha moltes, evidentment no totes les podem fer, sí que les organitzem en relació a aquestes diferents matèries, no? De règim local, contractació, urbanisme, funció pública, procés administratiu, hisendes locals i dret penal. No? Des del punt de vista de règim local, destaquem aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de València, que és de l'any 22, però que és, no em consta que s'hagi cassat o que, a veure com ho farà el Suprem, però que una mica aquesta sentència, almenys amb el que és la meva experiència, una mica va en contra d'aquests acords que fem els ajuntaments, no? De que una cosa corre pressa, fem un decret o fem un acord de Junta-Govern i després doncs, ho ratifiquem per ple, que és l'òrgan competent. No? Perquè doncs, fins ara doncs, el que s'entenia, no? Que quan es parla de nulitat de predret per l'òrgan, doncs, ha de ser l'òrgan manifestament, diguéssim, des d'un punt de vista territorial o material. O sigui, que aquests acords que es feien, no?, entre l'alcalde, la Junta de Govern, ple, a vegades potser no era, però enteníem que no era nul de ple dret. Aquesta sentència doncs, diu no, diu que és nul, o sigui, si l'alcalde dicta un decret, que aquesta competència és del ple, i diu que aquest acord que adopta l'alcalde doncs, és nul de ple dret. I després l'acord que convalida, com que és un acord nul de ple dret i no pot ser convalidable, perquè a més no hi ha relació jeràrquica, i això és cert, entre alcalde i ple, doncs també és nul de ple dret. No? Crec que no és el criteri doncs, que seguíem, i segur que emprem a moltes administracions, jo crec que és bastant rigorós, i esperem a veure si això arriba al Suprem i ens diu quelcom, i si seguim amb el criteri, que segur que seguim molts, no? Dels decrets aquests d'urgència, la subvenció que s'acaba, que després ja es demana pel ple o la comissió de govern, etc. I que doncs, aquí ens diu no, això és nul de ple dret, i per tant, a partir d'aquí, doncs, l'acord de convalidació no es pot convalidar i és nul de ple dret igualment. No? Després anem a la següent. També us adjuntem el link pel qual podeu veure la sentència sencera. Hola, si vol. Sí, una altra sentència és de la Sala de Contenciós Administratiu de Catalunya i aquesta és en relació als reconeixements extrajudicials de crèdit. Bon dia. El reconeixement extrajudicial de crèdit, que sabeu que això és una figura doncs, també controvertida, reconeixement extrajudicial de crèdit en relació a, diguéssim, a contractació irregular o per intentar convalidar o pagar aquests, el que són factures derivades d'una contractació irregular, de contractació verbal, etc. No? Aquesta sentència es diu dues coses importants. Una, que potser que ja la sabíem fa dies, que no serveix la figura del reconeixement extrajudicial de crèdit per poder fer aquestes coses. No? Si hi ha un contacte irregular,
que això és un tema que dona per fer un seminari, però en tot cas el reconeixement d'estructura de crèdit no convalida. Si hi ha un contracte irregular, doncs aquest s'ha de fer doncs, potser la revisió d'ofici, que és el que sembla que en aquest moment s'imposa més pels òrgans consultius. Hi ha algun dictamen que diu que també, segons com, es pot fer la responsabilitat patrimonial si es tracten de modificacions o existeix algun contracte previ, però en tot cas el reconeixement de crèdit no serveix, doncs tenim un contracte verbal, fem un reconeixement de crèdit i l'aprovem i procedim al seu pagament. Això, aquesta sentència ens diu que no és així, però a més ens diu que doncs, l'òrgan competent, en tot cas per aprovar el reconeixement institucional de crèdit, que això també hi ha debat perquè és una mica confós el text reforç de llegendes locals, si és el ple o si és l'alcalde perquè parla de si hi ha partida o no, però en tot cas ens diu aquesta sentència doncs, que, bueno, que el tinent d'alcalde no és l'òrgan competent i que ha de ser el ple. Per tant, doncs, ens aclareix doncs, una vegada més que el reconeixement de crèdit no serveix per convalidar aquesta contractació regular. Sí que podem trobar alguna sentència anterior del propi Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que sí que valida aquesta possibilitat, però ara sembla que una mica que tothom es va alineant en que això no és la forma i que en tot cas hem d'anar a la revisió d'ofici, tot i la complicitat que això implica. No? I que en tot cas, si es fa un reconeixement de crèdit per aquells supòsits que ens diu el text reforç de la Llei d'Hisendes Locals, ho ha d'aprovar el ple de la corporació. Després tenim una altra sentència de contractació, passem a l'àmbit de contractació, de la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Suprem, aquesta és de l'any 2024, i és en relació a quin règim hem d'aplicar quan resolem un contracte. No? Llavors, aquí el Tribunal Suprem què ens diu? Doncs el règim per aplicar, si volem fer la resolució d'un contracte, quina norma hem de fer servir? Bueno, doncs el contracte aquell està fet amb una normativa, doncs des del punt de vista de les causes per resoldre el contracte, doncs serà aquella normativa amb la qual es va fer aquell contracte i que és el que se li aplica. Però de cara al procediment aplicable, sí que hem d'aplicar el procediment que sigui aplicable en el moment que fem la resolució del contracte. És a dir, per saber quina és la causa material per poder fer la resolució del contracte, doncs aquesta ha de ser la que si li aplica el contracte, la que es va fer en el seu moment i si està vigent ara o el que sigui, però en relació al procediment, doncs ha de ser el procediment que ens marqui la llei actual. Per tant, podem tindre un contracte fet abans de la llei contractes de sector públic actual, aplicarem la causa del text refós anterior, però en relació al procediment haurà de ser d'acord amb la llei actual. Després seguim. Aquesta també una sentència del Tribunal Constitucional d'enguany que una mica de forma indirecta ha vingut a centrar aquest tema també que també hi ha posicions a favor i en contra de si els contractes de serveis jurídics estan inclosos dintre la llei de contractes o no. Aquí el Tribunal Constitucional analitza un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei de contractació de Navarra. La llei de contractació de Navarra va regular que els contractes de serveis jurídics doncs, específicament no estaven inclosos dintre de la llei de contractes, per tant els excloïa. Aquí el Tribunal Constitucional anul·la aquest article de la llei de contractes per considerar que això era competència de l'Estat i, a més, que l'Estat doncs, ho havia inclòs. Per tant, el que ens està dient doncs, aquesta sentència és dues coses. Una, que és el que és competència de l'Estat en aquest tema, que no és competència de la comunitat autònoma, i dos, que els serveis jurídics doncs, estan dintre de la llei de contractes i, per tant, és un contracte de serveis i que hem d'aplicar doncs, el règim específic doncs, que hi ha pels contractes de serveis. Que també això és una facultat, perquè sí que amb les directives europees aquest contracte no hi és, però Espanya, doncs, diguéssim, ho va incorporar i, per tant, sí que hem d'aplicar, doncs, per fer els contractes de serveis jurídics, doncs, el contracte de serveis. Amb la complicació que això comporta, perquè sabem doncs, que, bueno, que són uns contractes doncs, que hi ha el tema de confiança, vull dir, bueno, aquí hi ha molta doctrina i gent molt, que en sap molt que apostava per la no aplicació de la llei de contractes als contractes de serveis jurídics. Després tenim el apartat d'urbanisme i medi ambient, una sentència del 30 de gener de 2024 en relació a l'omissió d'informe d'impacte de gènere en la tramitació dels instruments de planejament, que no es causa nul·litat d'aquesta llevat que ho exigeixi la normativa urbanística autonòmica. En el cas de Catalunya no és exigible dit informe
en tant que la normativa urbanística no preveu dit informe i no es pot exigir aquesta per la via de la llei orgànica 3/2007, no 20.007, que encara no hi ha arribat i segurament no hi arribarem ningú, ni el text refós dels aquí presents. Bueno, aquest també és un altre tema d'aquests recurrents, de l'informe d'impacte de gènere, que si s'ha d'incloure amb les disposicions de caràcter general, amb les nostres ordenances, també hi ha criteris dispersos amb el tema d'ordenances, amb el tema del planejament també és un requisit que s'exigeix. De fet, aquí el que caça el Tribunal Suprem és una sentència prèvia del Tribunal Superior de Justícia, amb el qual s'anul·la un pla en relació perquè no tenia l'informe d'impacte de gènere. Sí que llavors aquesta sentència diu que, bueno, que si no, la normativa urbanística autonòmica no ho contempla, doncs que no es pot exigir, i que, a més, hi ha una extralimitació en la sentència del que és el Tribunal Superior de Justícia, perquè el Tribunal Suprem entén que no n'hi ha prou en dir que falta aquest informe, sinó que quan s'impugna un planejament s'ha de dir perquè s'impugna aquell planejament per la manca d'aquest informe, o sigui, quin és l'efecte amb l'impacte de gènere que té el planejament pel qual s'hagi d'anul·lar. I per això considera aquí el Tribunal Suprem, que no em piqui la magistrada, doncs que a la sentència del Tribunal Superior de Justícia doncs va haver una extralimitació. És un tema doncs, bueno, que també resta obert i encara no està tancat. I també és curiós perquè diu que la normativa urbanística autonòmica no exigeix, la catalana no exigeix l'informe d'impacte de gènere, però el reglament català d'urbanisme sí que estipula que la memòria social ha d'incloure, entre altres coses, l'impacte de gènere. No, sí que no diu exactament que hi ha d'haver un informe, però la memòria social que ha de redactar en relació al pla general sí que implica que, doncs, que hi ha d'incloure el tema de l'impacte de gènere en aquesta memòria. Això també ho hem de tindre en compte. Seguim. Aquesta és una sentència del Tribunal Suprem de 10 de juliol de 2024, també recent, que aplica el que és el premi d'afecció que s'aplica a les expropiacions, és a dir, quan s'expropia algú, a part de la valoració que s'apliqui, s'hi aplica el 5% de previst de l'article 47 de la llei d'expropiació forçosa. Llavors, el que ens diu el Tribunal Suprem és que, a més, això també s'aplica als propietaris afectats per un procés de reparcel·lació. Si en el procés de reparcel·lació s'indemnitza algú pel qual no arriba al percentatge i se l'ha d'indemnitzar totalment perquè es queda sense propietat, que és com una expropiació via urbanística, que en aquests supòsits, a part de la valoració que faci el projecte de reparcel·lació, també s'hi hauria d'afegir aquest 5% de premi d'afecció que preveu la llei d'expropiació forçosa. És un criteri que hem de tindre en compte en els projectes de reparcel·lació, aquesta valoració afegida. En l'àmbit de funció pública, us destaquem aquí una sentència del Tribunal Suprem, també de l'1 de juliol de 2024, amb el qual una mica, sabeu que el criteri general que és que una persona no pot tindre dos sous públics, no pot cobrar de dues administracions, perquè això, llevat d'algunes excepcions, de metges, etcètera, docència, això és, la regla general és la incompatibilitat, o sigui, no podem estar treballant en dos llocs. L'únic que llavors aquí, el Tribunal Suprem, que ja ha anat obrint aquest tema de les incompatibilitats, que seguim amb una llei de l'any 84, que algun dia potser algú ha de pensar en una actualització ja, perquè ja són 40 anyets de la llei, considera que si algú treballa per l'administració com a personal laboral fix discontinu, és a dir, que treballa 3 mesos, 6 mesos l'any, els altres 6 mesos sí que pot tindre una segona activitat en el sector públic. Llavors, per tant, encara que té un contracte i que a priori no en podria tindre un altre per llei d'incompatibilitats, aquí el que diu és que mentre treballa no pot tindre un altre lloc de treball, però quan no treballa, encara que sigui personal laboral fix, sí que pot desenvolupar una altra activitat en el sector públic.
Aquí una altra sentència, també és del Tribunal Suprem, la 473/2024, de 18 de març, amb el qual estableix que l'exigència d'una estatura mínima per l'accés al cos de policia local no és discriminatòria si es justifica per les seves funcions i comeses pròpies. Això es va plantejar al Suprem, si es podia considerar que era discriminatori, aquesta estatura mínima, etc. I arriba a la conclusió del Tribunal Suprem doncs, que, bueno, que és una exigència que es pot justificar i que, per tant, doncs, es pot seguir mantenint aquesta estatura mínima doncs, per poder ser policia local. No? D'aquí, del procés administratiu, ja en tenim dues sentències. Aquí, aquesta sala, la sala de contenciós, analitza aquí el 8 de juliol del 2004 amb aquesta sentència del recurs 5.177/2022, que si en un procés penal l'administració exerceix l'acusació particular, parlem de procediment administratiu, encara que ha d'haver un procés penal, sense reserva d'acció civil amb sentència per frau de subvencions, això comporta que no podem reclamar una major indemnització en un procés posterior ni interessos de demora que no es van reclamar en el procediment penal. Per tant, aquí, diguéssim, vincula el que fa l'administració en el procés penal, que podem demanar el que és la indemnització civil, però si no ho fa o només demana, no demana els interessos, això vincula qualsevol acció posterior administrativa que vulgui fer això. Per tant, doncs, si hi ha un procés penal, doncs l'administració que demani tot el que hagi de demanar, si allò doncs, no se li concedeix, podrà anar a la via administrativa, però si no ho demana, després les actuacions administratives per voler-se rescabalar d'aquest cas, doncs, que és un tema d'unes subvencions fraudulentes, doncs no ho podem fer. Per tant, vostè no ho va fer en el procés penal, doncs ara ja no ho pot fer en el procés contenciós posterior. I l'altra sentència, aquesta, bueno, trenca també una mica, almenys jo el que tenia entès, que pot ser que també estigui equivocat, no? Però és, no?, que quan es presenta un document l'administració, no? El particular presenta el document no en l'òrgan que ho ha de resoldre, sinó en un altre, el que s'entenia és que començaven els efectes a comptar a partir de que entrava en l'òrgan que era competent. No? En aquesta sentència que analitza el cas de la suspensió aquesta d'un recurs potestatiu, sabeu que doncs, pot demanar d'acord amb l'article 117, la suspensió de l'acte administratiu, tu demanes, impugnes, demanes la suspensió d'acord amb l'article 117, si l'administració no et contesta en el termini d'un mes, doncs s'entén que està suspès. Ex lege, doncs, la suspensió d'aquell acte administratiu. Llavors, en aquest cas es discutia el tema d'un dia, perquè doncs, es va presentar en el registre general de l'administració, no de l'òrgan competent, en el punt aquest d'accés comú de les administracions, doncs el dia 5 d'un mes, i va arribar a l'òrgan competent el dia 6. I el dia 5, com que no havia resolt l'administració, o sigui, en el termini d'un mes, que aquí el Tribunal Suprem diu que s'ha de calcular a partir del que entra l'administració, encara que sigui el punt neutre aquest que es pot presentar, doncs el tema. I per tant, doncs no és quan ho rep l'òrgan de la pròpia administració, sinó quan entra en un registre electrònic de l'administració. I en aquest cas, doncs, considera que es tenia que haver produït la suspensió ex lege que està prevista en l'article 117. Aquest cas, em sembla que era un cas d'una multa de trànsit, i que s'havia presentat a través del registre de la Jefatura Provincial de Trànsit, òrgan competent, i que això va un dia després que entra en el punt de tot que hi ha central de tota l'administració. I per un dia doncs, es considera que no es va resoldre i que, per tant, doncs, hi havia la suspensió. A veure. En l'apartat d'hisendes locals, aquí aquesta sentència del 27 de juny de 2024, que l'entrada i sortida de la vorera de propietat privada, però pavimentada per l'Ajuntament, suposa que l'ens local pot establir una taxa. És a dir, per on passaven, la vorera no era de l'administració, sinó que era del particular, i llavors aquí el particular va dir, escolta, com que això és meu, doncs no tinc que pagar per passar per casa meva, perquè doncs, és propietat privada, sigui pel que sigui, el procés urbanístic no s'ha arribat a fer, però la vorera doncs, encara era per on accedir a casa seva, que és doncs, el principi aquest de la taxa doncs, per ocupació del domini, doncs
diguéssim, era seva i, per tant, diu, hòstia, no tinc que pagar-ho, no? Però, llavors, aquí el Tribunal Suprem diu, vostè no paga perquè no sigui propietat, sinó perquè, clar, hi ha un ús intensiu, perquè vostè passa per aquí i fa un ús intensiu, i aquest ús intensiu sí que es pot pagar i, per tant, doncs, es pot seguir mantenint la taxa per aprofitament especial del domini públic, encara que no sigui de la pròpia propietat de l'administració. Encara que per on passa, per on accedeixes a casa seva fins a la carretera, al carrer, doncs sigui propietat privada. Sempre els temes fiscals donen per molt, i això també ens ho explicarà després el senyor Joan Pagès. Després del tema d'hisendes locals, i en, bueno, anem acabant perquè no solapar a la intervenció posterior. També tenim aquí, això no està previst legalment, però bueno, un bon criteri, el Tribunal Suprem considera que si doncs, bueno, un comprador, què passa aquí? Doncs una persona compra una casa. El qui la va fer i va liquidar els impostos és un altre, és el venedor, doncs va fer, va liquidar els impostos i llavors és a qui correspon la devolució per aquesta liquidació provisional de FIO, perquè hi veuen les diferències de menys, i llavors aquí considera que això no està previst en la norma, doncs que, però, bueno, que en tot cas que qui compra la casa se subroga en aquest dret de devolució de la provisional de l'ICIO. No és qui va fer la declaració, qui és qui devia construir-la, promotor o antipropietari, sinó jo he comprat això, si s'ha de retornar aquest ICIO, com que això és casa meva, me l'ha de tornar a mi. És com una substitució processal tributària que, bueno, no sé, no sembla malament, no, tampoc, vull dir que es pugui fer. I ja anem per les dues sentències penals. Que aquí, doncs, bueno, anem a un tema clàssic, que és el tema del soroll, no? Vull dir, no hi ha dret al soroll, però sí que hi ha dret al silenci, no? Això seria potser el principi bàsic de tot aquest tema. A partir d'aquí, doncs, què passa? Doncs hi ha un local que produeix sorolls, l'alcalde no fa cas, es veu que hi ha reiterades denúncies, tal, segueixen els sorolls i al final, doncs, bueno, ja sabeu que aquests temes del soroll poden acabar en la via administrativa, en un contenciós, pot acabar en responsabilitat patrimonial, però també pot acabar en la via penal. Això ja depèn de la intensitat, de la motivació, de lo que faci doncs, aquí l'autoritat municipal. I llavors, com que bueno, aquí doncs, va ser tan persistent que s'acaba doncs, amb una condemna penal per l'alcalde d'inhabilitació per no haver fet adoptat mesures en relació al soroll. No? Aquest és un tema també que està doncs, candent, no? Ja sabem, no? El camp de futbol de l'equip rival doncs, de Madrid, que té uns problemes amb el soroll i tal, i doncs que, bueno, que un suspès, doncs saben, potser ho van fer per això, a veure si vindran per mi, el tema del soroll, etc. És un tema interessant, aquest tema, també, perquè, no, vull dir, el tema, ja em desvio, però el tema del Madrid, a Madrid en suspès, perquè, clar, han considerat que urbanísticament quin és l'ús del camp de futbol del Real Madrid? És esportiu. No hi ha... Si fan, això ho fem a molts llocs, fem activitats lúdiques, musicals, però a l'ús no hi és. No? I aquí van plantejar aquest tema, i dius, clar, és que és una mica com el que es va plantejar també aquí amb les zones bienalitzades del Consell de Cent, que clar, l'ús és diferent, es fa una actuació que va contra l'ús urbanístic, i bueno, doncs, una mica és aquesta línia. No? Clar, l'ús és esportiu, no és ús per poder fer concerts. No? Potser un sí, però si fas ja una programació com estem fent, doncs clar, potser estem modificant l'ús de facto. No? I això, doncs, bueno, a vegades no ho tenim en compte, però sí que és important. I l'última sentència, això, bueno, aquest és un auto que diu que no existeix delicte de fals testimoni i denúncia falsa quan no existeix dolo i voluntat real a faltar la veritat en el denunciant, tot i que no hi hagi delicte en els fets imputats. O sigui, a veure, alhora, aquest era un cas de... L'acusat ostentava un càrrec públic en l'administració autonòmica, va comparèixer davant les dependències policials per denunciar unes irregularitats en la contractació de determinats serveis presumptament constitutius de delicte, de prevaricació, malversació de fons, suborns i tràfic d'influències, entre altres. El jutjat d'instrucció competent va enquadrar diligències prèvies, en les quals es va ratificar, i després es va arxivar, i a partir d'aquí doncs, es va intentar, doncs, diguéssim, si això era un tema de falsa denúncia. No.
Si tu, això de falsa denúncia s'aplicaria, diguéssim, si els fets que tu denuncies són falsos. Llavors sí que podria ser, si el que tu denuncies no és delicte, això no és falsa denúncia. Aquest seria una mica el resum d'aquest auto, aquesta interlocutòria, en aquest sentit. O sigui, jo, si el que denuncio, els fets que denuncio són falsos, doncs clar, puc tindre un tema de denúncia falsa. Si el que denuncio jo no és delicte, això no és una denúncia falsa. I crec que amb això ja... Doncs hem acabat aquesta primera part de, que faig una mica d'introducció i de taloner, i passaríem doncs a la primera intervenció per part de la senyora magistrada Elsa Puig, que li vam demanar... Avui tinc un problema amb els currículums de les dues persones a l'hora de fer la presentació, que han enviat uns currículums superextensos tots dos i l'escola s'ha vist incapaç de fer un resum. Jo no em vaig fer. Doncs deu ser en Joan Pagès i m'han dit que el d'això. I llavors, doncs, bueno, en tot cas, la senyora Elsa Puig, que ara està de magistrat del Tribunal Suprem, també havia estat... Superior de Justícia de Catalunya, i que abans havia estat el jutjat de contenciós de molts anys també de Barcelona, amb algunes sentències doncs, que potser hem comentat o que també han sigut destacades. I li hem demanat que ens parli una mica del tema de les costes, quins criteris d'imposar-les i el tema de liquidar-les, que és uns temes doncs, que crec que ens interessen a tots i quan vostè vulgui. Bueno, bon dia a tothom. Perdó perquè he arribat una mica tard. Primer de tot, agrair a l'Escola d'Administració Pública i als coordinadors d'aquest seminari per haver-me tornat a convidar, perquè vaig assistir també a la sessió anterior. Jo no he enviat cap currículum, ni pues, llarg ni curt. Podria una... ser Joan Pagès, no, no preocupis. Però una cosa sí diré, que jo a la carrera judicial fa 14 anys que hi soc. Per tant, és relativament poc, tenint en compte que tinc 63 anys, i que abans d'això jo vaig treballar molts anys com a advocada de la Generalitat, amb els serveis jurídics, amb el contenciós, doncs, amb el gabinet jurídic central de la Generalitat, portant contenciosos. Per tant, jo he fet d'advocat, he fet molts més anys d'advocat d'una administració pública que de jutge. I per tant, les persones que estan aquí en aquest auditori, que són en principi persones que estan treballant a assessories jurídiques d'ajuntaments i que segurament porten contenciosos, doncs m'identifico molt amb tots vostès perquè jo abans de ser jutge he estat també advocada d'una administració pública. Només volia fer aquest afegitó. Bueno, anem ja amb la matèria que se m'ha encarregat. Faré primer una descripció dels temes que vull tractar. Primer, la importància de la regulació de les costes processals i una breu referència històrica, perquè veiem d'on venim i cap a on anem. El règim de les costes actualment vigent a la Llei de la Jurisdicció Contenciosa Administrativa, sobretot després de les modificacions introduïdes pel Real Decret Llei 6 del 2023, de 19 de desembre, i també parlaré dels supòsits especials, en el cas de desistiment, aplanament, satisfacció processal, en el cas de que el recurs s'interposi contra una desestimació presumpta, recurs de cassació o en el cas de que el recurrent tingui el benefici d'assistència jurídica gratuïta. I a l'últim faré una petita menció a la darrera jurisprudència del Tribunal Suprem en relació a les normes orientadores d'alguns... Jo sento un pitido, però... de les normes orientadores d'alguns col·legis professionals. Ja saben vostès que el Tribunal de Defensa de la Competència ha estat especialment curós en controlar aquest tipus de normes perquè consideren que això limita la competència, que no es poden establir un barem prefixat de preus. I ja veurem en quin cas el Tribunal Suprem admet que es puguin donar uns criteris generals per fixar aquestes costes, aquests honoraris, en el cas de condemnar costes a l'altra part.
Bueno, comencem per la importància de la regulació de les costes. Sembla que sigui un tema menor, però no ho és. La funció de l'advocat, tant de l'advocat privat com de l'advocat d'una administració pública, és orientar el seu client. És orientar el seu client, primer, de les possibilitats d'èxit o de fracàs d'aquella acció que es vol iniciar, i també la pregunta que li pot fer un client a un advocat, bueno, això quant em costarà? Evidentment, a l'advocat li pot fer un pressupost, li pot dir, bueno, doncs jo et cobraré tant, però la incògnita està en què passa si aquella persona perd el plet i resulta condemnada a costes. Per tant, és important que aquesta regulació hi sigui per evitar les zones de penombra, no? És important aquesta regulació per donar una mica de seguretat al sistema, almenys pel que fa a la qüestió econòmica. Una cosa que cal retenir d'entrada és que el règim de les costes està bé regulat en la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, com bé regulat amb les altres normes processals, en el mit civil, per exemple, però no pot ser conceptuat com una pretensió de les parts. De manera que, si, per exemple, amb un escrit de contestar la demanda, l'administració no sol·licita la condena en costes al recurrent, però la sentència és desestimatòria i hi ha una condena en costes al recurrent, aquella sentència no serà incongruent amb les pretensions que hagi formulat l'administració en el seu escrit de contestació a la demanda. El règim de les costes no pot identificar-se amb pretensions, va a banda. És bastant corrent que, per exemple, en aquells supòsits que s'ha produït una satisfacció extraprocessal de la controvèrsia, perquè imaginem que s'ha interposat recurs contra un silenci, una desestimació presumpta, i després, un cop iniciat ja el procediment contenciós, l'administració dicta una resolució expressa, quan aquesta circumstància es posa en coneixement de la part actora i se li diu, miri, l'administració diu que ja ha resolt, que li ha concedit aquesta subvenció, per exemple, si era el cas, i diu que s'ha de declarar la finalització del procediment per satisfacció extraprocessal. Bueno, doncs és bastant habitual que es digui no, jo estic conforme en que s'hagi declarat la satisfacció extraprocessal, però sempre que se li condenin costes. Clar, amb la qual cosa això t'obliga a dictar sentència. No pots... Si la part ho considera com una pretensió, s'insisteix que això és una pretensió, després ja li diràs que no ho és. Això t'obliga a continuar amb el plet. Però que moltes vegades els advocats identifiquen pretensió, o sigui, règim de les costes amb pretensió, i s'ha de separar. El règim de les costes s'haurà d'aplicar per als jutges i tribunals, pels òrgans judicials, d'acord amb el que diu la llei processal, amb independència del que hagin demanat les parts. Hi ha una sentència, aquesta és antiga però perfectament aplicable, no m'he recordat de dir que lliuraré a l'escola la conferència, tot i que com encara he de polir una coseta no he tingut temps de fer-ho, però la lliuraré, no pateixi. És una sentència del Tribunal Suprem de 12 de febrer del 91 que diu: Por lo que se refiere a la pretensión de que se revoque el pronunciamiento sobre las costas impuestas al apelante por el Tribunal de Instancia, alegando haber incurrido la sentencia en incongruencia con infracción del artículo 43 de la Ley de la Jurisdicción, ya que por la recurrente no se hizo petición alguna sobre este extremo suscrito de demanda ni en el de conclusiones, procede firmar que la imposición de costas a una de las partes del proceso contencioso, que sostuviera su opción o interpusiera los recursos con mala fe o temeridad, constituye una declaración del tribunal no condicionada, a la voluntad de los litigantes, siendo esta imperativa como se desprende del tenor literal del precepto citado. Per tant, encara que s'hagi demanat o no s'hagi demanat, és igual. Els tribunals han d'aplicar el règim de les costes segons el que estableix la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa.
Si ens remuntem per fer una mica d'història a la regulació anterior, recordareu, bueno, els que ja tenen una edat, jo me'n recordo perfectament de l'aplicació de la llei de la jurisdicció de l'any 56, que va estar vigent molts anys fins a l'aprovació de l'actual llei, que és de l'any 98, per tant, un cop aprovada la Constitució encara vam tenir llei de la jurisdicció per molts anys. Doncs bé, aquella regulació parlava de que en principi no hi havia condena en costes, llevat de que es considerés que s'havia actuat amb temeritat o mala fe. Aquest era el criteri. Si no hi havia temeritat o mala fe, no hi havia condena en costes. I era absolutament excepcional que el tribunal imposés les costes amb alguna de les parts. Recordin també que la llei 62-78 de protecció jurisdiccional de drets fonamentals recollia el procediment, un procediment específic, un procediment especial per la protecció de drets fonamentals. És curiós perquè aquesta llei, que és de l'any, com deies, de l'any 78, bueno, per motius de tramitació, perquè era més fàcil aprovar una llei que aprovar la Constitució, que va ser objecte d'un referèndum per part de tot el del poble, l'aprovació de la llei 68-78 es va avançar a l'aprovació de la Constitució i, per tant, vam tenir una llei que establia un procediment per la defensa d'uns drets constitucionals que encara no s'havien aprovat, però bueno, això com a anècdota. Doncs bé, aquesta llei establia un règim, un procediment especial en totes les jurisdiccions i també un procediment especial pel que fa a la jurisdicció contenciosa administrativa. I tenia com a... es deia que eren recursos de tramitació preferent i, a més, establia un sistema especial diferent del que marcava la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa pel que fa a les costes. Perquè deia, les costes s'impondran al recurrente o a l'administració pública si fueran rechazadas o aceptadas respectivamente totes sus pretensiones. En otro caso, se seguirán las reglas comunes. Per tant, hi havia la regla del venciment en el procediment especial de drets fonamentals. De fet, això és el que deia el precepte. També és veritat que abans de l'aprovació de l'actual llei de la jurisdicció contenciosa administrativa i de la instauració dels òrgans unipersonals en l'àmbit contenciós, a Catalunya, l'únic òrgan que coneixia d'aquests procediments, dels recursos contenciosos, era la sala contenciós. I la sala contenciós, en l'antic repartiment de matèries, ara actualment s'ha canviat, però en l'antic repartiment de matèries, tots els procediments en matèria de protecció jurisdiccional de drets fonamentals anaven a la secció segona. Sempre era la secció segona la que resolia aquest tipus de recursos. Ara ja no, Ara, des de l'any 2020, es reparteixen aquest tipus de procediments en funció de la matèria. Per tant, si és un procediment de protecció de drets fonamentals en matèria de subvencions, per exemple, que les subvencions les portem a la cinquena, ens arriba a la cinquena. Però bueno, com interpretava durant tot aquest període la secció segona aquesta regla de la imposició de les costes? Bueno, doncs feia una interpretació sui generis, perquè si era l'administració la que perdia el plet i per tant es reconeixia que l'administració havia vulnerat un dret fonamental, aleshores sí, hi havia una condena a costes. Una condena a costes que, a més, en aquell moment no hi havia la possibilitat de limitar-les. Però, en canvi, si era el particular qui interposava el recurs i després no el guanyava, no se li imposaven les costes. Per tant, aquest era també aquest règim, ja veurem després que s'ha modificat i que actualment la llei de la jurisdicció no estableix cap tipus de distinció entre els procediments ordinaris, el procediment ordinari escrit com el procediment abreujat, com el procediment de protecció. Hi ha una mosca per aquí que està una mica passada. Per tant, no fa distinció. I per tant, els procediments
de protecció de drets fonamentals, pel que fa a les costes, segueixen el mateix règim que els procediments ordinaris. Bueno, anem ja a la llei 29 del 98, aquesta llei amb la que és l'actual, en la seva redacció primigènia, o sigui, quan la primera redacció que va tenir, mantenia el criteri de la imposició de les costes a qui exercís l'acció amb temeritat o mala fe. Això es mantenia en la redacció inicial, però sí que conté una novetat: la possibilitat de que els òrgans judicials limitin les costes a la meitat o a una quantitat màxima, i per tant donava més marge, perquè per si imposaves les costes, saber que les podies limitar. Diu l'article: la imposició de les costes podrà ser a la totalitat, a una part d'aquestes, o fins a una xifra màxima. Això que va motivar? Va motivar que en diferents sales de govern, de tribunals superiors o juntes de jutges s'aprovessin unes normes comunes. Unes normes que no són criteris jurisdiccionals, i per tant no són d'obligat compliment per als, tant pels jutges del contenciós com per les diferents accions de la sala del contenciós, però sí serveixen com orientació de què pot costar un procediment si hi ha una condena en costes. Bueno, aquesta regla, que com dèiem és la que teníem des de l'any 56, temeritat o mala fe, solo quan hi ha temeritat o mala fe condena en costes, es va modificar en l'any 2011. Es va modificar a través de la llei 37 del 2011, amb una voluntat no amagada d'evitar la litigiositat. Va dir: aquí hem acostat a la ciutadania, que està bé, la jurisdicció contenciosa administrativa, hem creat òrgans unipersonals, i això ha comportat un allau de recursos contenciosos abans inexistents, i aquella era una realitat. I per tant, com una manera per intentar limitar o posar fre a aquest gran número de recursos contenciosos, es va decidir que aquest règim de la condena en costes només quan hi havia temeritat o mala fe s'havia de modificar. Bueno, quina és la regulació actualment vigent? Que ja, com us he comentat, és la darrera, la que va establir el Real Decret Llei 6 de l'any 2023. Bueno, en bona mesura manté la que ja hi havia en l'any 2011, que ja veurem quin és, però afegeix una altra previsió. Bueno, què es diu aquest Real Decret Llei, que dona una nova redacció a aquest article 139 de la Llei de la Jurisdicció? Dice: en primera única instancia, el órgano jurisdiccional, al dictar sentencia o al resolver por auto los recursos o incidentes, impondrá las costas a la parte que haya visto rechazadas todas sus pretensiones, salvo que aprecie, así lo razone, que el caso presentaba serias dudas de hecho o de derecho. Per tant, primera instància, primera o única instància, ens hem de regir pel criteri de serias dudas de hecho o de derecho. O sea, ahí el criteri és del venciment objectiu, la part que perd el procediment, que veu completament desestimades les seves pretensions, ha de pagar les costes, llevat que a l'òrgan judicial digui que no se li imposen perquè el cas presentava dubtes seriosos de dret o de fet. Això és el que diu al principi, el precepte, perdó, i de fet, quan no s'imposen les costes, tot i que hi hagi una desestimació total o una estimació total, si no s'imposen les costes s'afegeix aquesta frase, diu, perquè se considera que, no? Es considera que hi ha dubtes seriosos de dret o de fet, tal. Però sense entrar... això no vol dir que el jutge no ho hagi pensat.
El que passa que jo crec, i en general tothom ho creu, que el que no es pot convertir un fonament de dret dedicat a les costes a començar a explicar perquè el jutge considera que hi ha dubtes seriosos de dret o de fet, no? Perquè és que en el fons també estaries donant arguments per interposar recurs contra aquella sentència. Simplement ho dius, la reflexió interna existeix, existeix, i jo els asseguro sobretot, ja, això ja ho veurem més tard. Bueno, en els supòsits d'estimació o desestimació parcial, per tant, que no hi ha la regla pura del venciment, no? Dice, cada part abonarà les costes causades a su instància i les comunes por mitad, salvo que l'òrgano jurisdiccional, razonándolo debidamente, les imponga a una de ellas por haber sostenido su acción o interpuesto el recurso con mala fe o temeritat. Por tanto, aquell concepte històric de la temeritat o mala fe torna a aparèixer aquí amb aquesta redacció. En l'apartat 2 ens diu, en los recursos, no diu en las siguientes instancias, no, dice en los recursos, per tant, amb un recurs de súplica, amb un recurs de reposició, per exemple, també es poden interposar les costes. Parla de recursos, no de segona instància. Se imponen las costas al recurrente si se desestima totalmente el recurso, salvo que el órgano jurisdiccional, razonándolo debidamente, aprecie la concurrencia de circunstancias que justifiquen su no imposición. Per tant, aquí tornem al mateix, o sigui, si en aquest cas es diu que no hi ha imposició de costes, es diu perquè existeixen circumstàncies que justifiquen la seva no imposició. Que no s'exterioritzen aquestes circumstàncies no vol dir que no s'hagi fet aquesta reflexió interna. A vegades sí que es fa, per exemple, jo quan estava en jutjat havia, bueno, això vostès ho saben, que recursos idèntics podien haver parat a jutjats diferents i un jutge deia blanc i l'altre deia negre. Això és una realitat trista, però és una realitat. Aleshores, clar, quan les parts posaven de manifest que hi havia sentències en favor o en contra, estimatòries totals o desestimatòries totals, jo en aquest cas sí que deia, és que sí que es donen aquestes circumstàncies perquè hi ha sentències contradictòries, clarament contradictòries, amb un mateix supòsit. Però en aquest cas sí que ho posava la sentència, però normalment, tot i que la reflexió la feies, no explicitaves quines són aquestes circumstàncies que justifiquen la no imposició. Bueno, es manté també la possibilitat d'imposar les costes fins a una xifra màxima. Això perquè també evita procediments de taxació de costes, evita sorpreses. Vull dir, jo crec que des de que la llei va introduir aquesta possibilitat, no sabria dir quin percentatge, però bueno, parlo de les meves sentències o de les que posem a la sala. En totes hi ha una limitació en quant a les costes, perquè si no, això pot donar més problemes que avantatges. Això no vol dir que quedi clar que si, per exemple, l'advocat de la part que ha perdut el plet i, per tant, ha estat condemnada en costes, no, perdó, la que ha guanyat el plet i pot rebre les costes de l'altra part, digui, no, és que jo et cobraria un altre preu, o sigui, aquestes costes no cobreixen els meus honoraris. Això és independent, una cosa són les costes i una altra cosa és els honoraris de l'advocat que hagi pactat amb el seu client. Perquè són coses diferents, o sigui, la condena en costes pot ser amb una quantitat, però després la minuta que pugui fer l'advocat al seu client no està condicionada per aquesta quantitat que s'ha fixat a la sentència. Bueno, les normes que s'han vingut aprovant tant per juntes de jutges com a acords de sales del contenciós, hi ha algunes diferències entre elles. No, és evident que no totes, si agafem les de, jo conec les d'Oviedo, les de Barcelona i les de Bilbao, per exemple, per un procediment abreujat, la quantitat no és la mateixa,
però tampoc hi ha grans variacions. I tot i que es critiqui que efectivament aquestes quantitats no siguin homogènies, doncs, si més no, jo crec que dona una mica de certesa a què pot passar si un perd el plet amb un procediment contenciós. Bueno, anem ja l'apartat 3 diu que el recurs de cassació segueix un règim independent, que és el que estableix l'article 93.4, i aquest apartat 4 és el que ja és novedós i s'aplicarà a partir del 20 de març, s'ha d'aplicar a procediments iniciats a partir del 20 de març de l'any 2024, d'acord amb les seves transitòries, i ens diu que en primera única instància, la parte condenada en costas estará obligada a pagar una cantidad total que no exceda de la tercera parte de la cuantía del proceso por cada uno de los favorecidos por esa condena. A esos solos efectos, las pretensiones de cuantía indeterminada se valorarán en 18.000 euros, salvo que, por razón de la complejidad del asunto, el tribunal disponga razonadamente otra cosa. Per tant, està introduint un altre criteri, que és el del terç. Però, si fixen, ho està introduint quan estem parlant de procediments en primera o única instància. Sembla que només ho està introduint en primera o única instància. De fet, ja veurem que la redacció respon a la tramitació del projecte de llei i és precisament això el que es volia. Diu, en los recursos, sin perjuicio de lo dispuesto de lo previsto en el apartado anterior, la imposición de costas podrá ser la totalidad a una parte de estas o hasta una cifra máxima. Però vegin que aquí, quan abans teníem la possibilitat de limitar les costes a la totalitat, a una part o a una xifra màxima, es feia en general, no es delimitava entre primera o única instància o recursos, era en general. I aquí sembla, que aquesta possibilitat de limitar les costes només estigui en els recursos. Diu també l'article 139 que para la excepción de las costas impuestas a los particulares la administración acreedora utilizará el procedimiento de apremio en defecto de pago voluntario. Això és important tenir-ho en compte perquè no és infreqüent que alguna administració demani que s'iniciï la via executiva judicial. No, tu ets administració pública, tu pots directament cobrar unes costes perquè que t'afavoreixen i pots utilitzar la via de premi com qualsevol acte, com si fos un acte administratiu, en definitiva. Diu també que no s'impondran les costes al Ministeri Fiscal en ningú cas i que les costes causades en els autos són regulades i tasades d'acord amb la llei d'enjuiciamiento civil. Per tant, pel que fa a la tramitació dels incidents en matèria de costes, hem d'acudir a la llei d'enjuiciament civil. Bueno, els deia que sembla que això només s'aplica en el cas de primera única instància, perquè aquesta redacció no estava en el text que es va enviar al Congrés dels Diputats per la seva discussió, sinó que respon a una proposició, a una proposta que va fer el Partit Socialista, una esmena que va fer el Partit Socialista i que deia, i quina era la seva justificació? Dice, mediante la presente enmienda se introduciría una limitación cuantitativa de las costas con relación a las impuestas en primera o única instancia y se dejaría la regulación que existe en la actualidad para el resto de los grados o instancias. Per tant, queda clar, si veiem la motivació d'aquesta esmena, que aquest altre límit del terç només s'estableix en primera o única instància. Bueno, aquest Real Decret va ser convalidat pel Congrés dels Diputats mitjançant una resolució de gener del 2024, però a la vegada es va acordar tramitar també un projecte de llei.
Projecte de llei que està encara en marxa, no sé quan això veurà la seva llum, però no descartin que trobem una nova modificació del règim de les costes en la propera llei que surti, si és que finalment arriba a bon port, aquest projecte de llei. Bueno, aquella va ser l'esmena que va fer el grup socialista, però també és important destacar que va haver altres esmenes. Altres esmenes proposades per el grup del PNV i per Unides Podemos. I el que pretenien, en ambdós casos, era tornar a la regulació anterior. És a dir, que només hi hagués... que no s'estableix el criteri del venciment objectiu per la imposició de les costes, sinó tornar una altra vegada al criteri de la temeritat o mala fe. En el projecte de llei ja s'han presentat algunes esmenes i el que alguna proposa és que aquesta limitació del terç, perdó, que aquesta limitació pel que fa a una part o la totalitat o a una xifra màxima sigui també en primera instància, perquè la redacció actual sembla que només afectaria a la segona instància i, per tant, en una primera o única instància no hi hauria la possibilitat de limitar les costes. I aquest és el sentit de... les esmenes presentades pel grup parlamentari català i pel grup parlamentari Junts per Catalunya que presenten idèntica redacció. I es pretén que aquesta possibilitat de limitar les costes sigui en ambdues instàncies, tant en recursos en primera o única instància com en altres recursos després. El que sí que havia dit el Tribunal Suprem, amb diverses sentències, i a més ho havia dit de forma reiterada, és que el límit del terç pel que fa a la imposició de costes que estableix la llei d'enjudiciament civil no era aplicable en l'àmbit contenciós. Això ho va dir sentències de 3 i 14 de març de l'any 2022 i també a la sentència de 16 de juny del 22. Per tant, fins que no l'hem tingut ja regulada en el nou decret llei, aquesta limitació en el terç que venia ja establerta a la llei d'enjudiciament civil no era aplicable en l'àmbit contenciosos. Bueno, vaig avançar una mica més. Com han interpretat alguns tribunals superiors aquesta nova regulació? Doncs bé, tant per un acord de ple de la sala contenciosa administrativa del Superior de Justícia d'Astúries se considera que en primera única instancia puede fijarse la condena en costas hasta una cifra máxima atendiendo a la naturaleza del asunto u otras circunstancias siempre que no exceda el tercio de la cuantía del proceso. Per tant, jugarien les dues coses, que com a màxim un terç, vale? Però que hi ha la possibilitat de que l'òrgan judicial limiti aquestes costes fins a una part o fins a una xifra màxima. I el mateix ha entès el ple de la sala contenciosa administrativa de Galícia. Dice, la sala, per unanimitat, considera que la nueva redacción del artículo 139 de la ley de la jurisdicción no excluye la posibilitat de seguir limitando las costas en una cuantía máxima, tanto en primera o única instancia como en segunda instancia, sin perjuicio de que deba respetarse el límite del tercio de la cuantía del proceso. Bueno, aquí anem a veure ara quin és el règim transitori. Hem dit que la llei entra en vigor el 20 de març de l'any 2024, però entra en vigor als procediments que s'iniciïn a partir d'aquella data. Els procediments iniciats amb posterioritat al règim de les costes és l'anterior. És l'anterior sense la introducció d'aquest terç del que parlava també la llei d'enjudiciament civil. Bueno, supòsits especials.
En supòsits especials, primer tenim el desistiment. I en el cas del desistiment, el que diu la llei de la jurisdicció és que el desistimiento no implicarà necessàriament la condena en costes. Ergo, sí pot implicar la condena en costes. De fet, en el cas del desistiment i en el cas dels altres, de les altres maneres de finalització del procés que no siguin per sentència, l'òrgan judicial ha de valorar què ha passat amb aquell assumpte. Imaginem pues, que és un recurs que s'interposa jo què sé, contra contra un acte administratiu, sigui el que sigui, però després, a la vista del que diu l'advocat de l'administració a la demanda, l'advocat de l'actora li diu, mira, sembla que això, amb aquests arguments, perdrem el judici, és millor que desistim, no? Això se li pot dir al client, bueno, i pot presentar un escrit de desistiment, evidentment. Això, com diu la norma, no estableix, no implica necessàriament la condena en costes. Quan es podria arribar a imposar aquelles costes? Doncs bé, doncs quan l'administració ha dictat un acte administratiu. Si, per exemple, després hi ha hagut un recurs en via administrativa, que aquest recurs en via administrativa conté els mateixos fonaments que la demanda i el recurs s'ha desestimat de forma expressa, el recurs administratiu, i ha anat analitzant fil per randa tots els fonaments que té aquell recurs. Bueno, pues si després resulta que la demanda, perdó, que l'escrita contesta és mera reproducció en altra forma, no? Però dels arguments que es contenien en la resolució que resolia el recurs d'alçada, home, o el recurs de reposició, doncs si l'interessat ja ha tingut oportunitat de conèixer aquests arguments, ha obligat, en canvi, a l'administració a fer una despesa, que encara que la representació la portin els propis funcionaris, allò és una despesa, i per tant, en aquest cas, també es podria fer una imposició en el règim de les costes. Per tant, queda a criteri de l'òrgan judicial. En el cas de l'aplanament, bueno, l'article 75 no conté una regulació específica pel que fa a les costes, però hem de tenir en compte el que diu l'article 78, que és el que regula el procediment abreujat. Recorden vostès que en el cas del procediment abreujat, la incompareixença de la part actora en el judici es considera que és un... no, perdó, m'estic liant. Sí, quan no compareix la part actora en el judici, hi ha condena en costes obligatòria, vale? I es té per desistida, perdó, això ho he dit malament, ho havia d'haver dit amb el desistiment, es té per desistida la part actora. I aquí no hi ha marge de maniobra. Aquí el que diu és que en cas d'incompareixença de la part actora en el judici, s'han d'imposar les costes a la part actora. En aquests casos, jo, la veritat és que a vegades, si tens un matí que tens 10 judicis i el tercer pues, no ha vingut encara, i encara que estigui l'advocat de l'administració, escolti, no li importa, esperem una mica a veure si ve l'altre advocat, més que res, perquè si això es produeix, si l'advocat no compareix, la part actora perd qualsevol possibilitat de defensa i a més se li imposaran les costes necessàriament. Per tant, el risc que assumeix és realment important. Pel que fa a la satisfacció extraprocessal, també la trobem en l'article 76, no diu tampoc res en relació a les costes. Podem citar una sentència també del Tribunal Suprem de 22 de maig de l'any 2018, que diu l'article 139.1 no imposa necessàriament la condena en costes a processos en el supòsit de terminació del procediment per satisfacció extraprocessal, el que tanmateix no s'ha d'entendre el sentit que aquesta condena hagi de quedar exclosa sempre i en tot cas,
I una altra vegada, el tractament dispensat per la nostra llei jurisdiccional del desistiment serveix per donar llum sobre aquest particular. Per tant, una vegada més, el que consideren els tribunals que queda dintre del marge d'apreciació de l'òrgan judicial, decidir que en el cas d'una satisfacció extraprocessal pugui o no haver una condemna en costes. En el cas de silenci negatiu o desestimació presumpta, aquí sembla un criteri bastant extès que si el recurs té per objecte una desestimació presumpta, encara que el recurrent perdi el procediment, perdi el recurs, no se li imposen les costes. Ara bé, primer, s'ha de dir clar que aquest no és un criteri legal, això no ho diu la llei, i també que s'ha d'analitzar cas per cas, perquè, per exemple, no és el mateix que s'hagi fet una petició ex novo, no sé, d'una subvenció i no t'hagin contestat, i per anar al contenciós no sigui necessari interposar recurs d'alçada, i per tant vas al contenciós i després l'administració dicta una resolució tardana que ha obligat a l'interessat a anar amb un procés contenciós, amb unes despeses, que en el cas de que, per exemple, la desestimació presumpta ho sigui d'un recurs de reposició. Perquè en el cas del recurs de reposició resulta que ja tenim un acte previ, ja tenim una resolució prèvia. I a més aquest recurs de reposició és potestatiu. L'interessat l'ha interposat perquè ha volgut, en definitiva, perquè podia haver anat directament al contenciós. Per tant, no es pot entendre aquesta desestimació presumpta de la mateixa manera si som davant d'una desestimació presumpta d'una petició sense cap mena d'acte administratiu previ i, per tant, l'interessat ha d'anar necessàriament a la jurisdicció contenciosa si vol controlar aquella inactivitat de l'administració, que en el cas que sí que hi hagi aquest acte administratiu previ, però l'interessat hagi fet ús d'un recurs de reposició i sigui aquesta desestimació presumpta de recurs de reposició el que es recorre davant del procés contenciós. Per tant, s'ha de valorar cas per cas. El que és clar és que no hi ha una regulació legal que estableixi que en cas de silenci, d'impugnacions d'actes presumptes, s'imposaran les costes a l'administració. Bueno, pel que fa a la cassació, ja hem vist que té una regulació específica, me la salto perquè anem una mica apretats. Bueno, el benefici d'assistència jurídica gratuïta. És bastant freqüent que la gent, bueno, que els particulars que tinguin reconegut aquest benefici, pensin que efectivament no hauran de pagar el seu advocat ni el seu procurador, però que tampoc se li imposaran les costes. Això no és així, se li poden imposar les costes. De fet, se li han d'imposar les costes. Una altra cosa és que no les hagi de pagar. O que no les hagi de pagar en aquell moment. Perquè recordin que l'article 36, apartat 2 de la Llei d'Assistència Jurídica Gratuita, el que en diu es cuando la resolución que ponga fin a un proceso fuera condenado en costas quien hubiera obtenido el reconocimiento del derecho a la asistencia jurídica gratuita o quien no tuviera legalmente reconocido, este quedará obligado a pagar las causadas en su defensa y las de la parte contraria si dentro de los 3 años siguientes a la terminación del proceso viniere a mejor fortuna, quedando mientras tanto interrumpida la prescripción, tal, tal. Per tant, hi ha un impàs de 3 anys. Durant aquests 3 anys, si aquella persona, si les seves circumstàncies no han canviat, si continua sent legalment pobra, encara que li hagin condemnat en costes, no les pagarà, però si l'administració se n'assabenta, doncs que li ha tocat la loteria, o que ara té li han reconegut una pensió, o qualsevol altre indicador que faci que durant aquest període de 3 anys aquesta persona perdi aquest benefici, aleshores haurà de pagar les costes. Per tant, també en els casos de que el recurrent tingui el benefici d'assistència jurídica gratuïta, ha d'haver una expressa condemna en costes, aquí hi hagi, d'acord amb les regles que marca l'article 139. Aquí porto una sentència del TCJ, que és la 892 del 2016,
que dice, en relación a las costas de la instancia, el juzgado aplica correctamente el artículo 139.1 de la Ley de la Jurisdicción, imponiendo las costas al recurrente por vencimiento objetivo, y ello aunque el mismo pueda tener reconocido el derecho a la asistencia jurídica gratuita, pues olvida que en el recurso el artículo 36 establece, que es el de 3 anys de període, i passat aquest ja no les hauràs de pagar, però si durant aquests 3 anys passes amb millor fortuna, sí que s'haurien de pagar. Bueno, hem dit com a criteri per donar una mica de seguretat jurídica la possibilitat de que en juntes de jutges o bé acords de sales de govern es puguin establir criteris pel que fa a les costes, però hi havia un instrument, dic hi havia, ja veurem amb què ha quedat, quan era condemnada una part en costes, per calcular aquestes costes quan no hi havia limitació, perquè si la limitació ja la tens en sentència ja no cal fer res, però si no hi havia aquesta limitació s'havia d'anar amb un incident de taxació de costes amb la intervenció també del Col·legi d'Advocats. ¿Vale? I el Col·legi d'Advocats el que feia era aplicar les normes orientadores que, com vostès saben, les tradicionals, les de tota la vida, establien quanties concretes, establien bueno, fins a tants euros, tants euros. El sobrante ha estat tal quantitat, un altre. I per tant, això permetia determinar en exactitud quan costaven les costes. Vale. Què va passar? Doncs que el Tribunal de Defensa de la Competència va analitzar alguns d'aquestes normes orientadores i va considerar que això vulnerava el dret a la competència, perquè s'estaven establint criteris que en definitiva posava traves a la lliure competència entre els advocats. I va imposar multes a alguns col·legis professionals per aquestes normes orientadores. Els col·legis van interposar recurs davant de l'Audiència Nacional i l'Audiència Nacional va desestimar els recursos. Després van acudir davant del Tribunal Suprem i tenim de forma recent 5 sentències que analitzen aquestes normes orientadores de diferents col·legis professionals. Recordin vostès que la Llei de Col·legis Professionals, en el seu article 14, dice que els col·legis professionals no podran, per tant, nom imperatiu, no podran establecer baremos orientativos ni cualquier recomendación orientativa o directriz, norma o regla sobre los honorarios, salvo lo dispuesto en la disposición adicional cuarta. Per tant, criteri general, no es poden establir criteris ni normes ni res per establir honoraris professionals. Anem a la transitoria quarta, i la transitoria quarta el que estableix és una excepció. És una excepció. Bueno, com interpreta el Tribunal Suprem aquesta excepció? Dice, lo que allí se permite por vía de excepción no es que el colegio profesional establezca siempre y a estos limitados efectos cualquier clase de normas, reglas o recomendaciones, incluidos los baremos o listados concretos de honorarios, sino únicamente la elaboración, se abre comillas, de criterios orientativos, expresión esta que alude a la formulación de pautas o directrices con algún grado de generalidad, lo que excluye el señalamiento de precios o cifras determinadas, así como el establecimiento de reglas pormenorizadas referidas a actuaciones profesionales concretas, por ejemplo, por no abreviado, 500 euros, o por un juicio de faltas, 1.000 euros. No, eso, para eso no está la disposición transitoria cuarta. Bueno, a més, el Suprem utilitza per confirmar aquelles sentències, com un argument més, utilitza la comparativa amb el que s'ha fet per part del Col·legi d'Advocats a Barcelona. I diu que sí que es pot
establir aquests criteris generals, complint, per tant, amb la provisió de l'article 14 de la Llei de Col·legis Professionals, i porta a col·lació les normes del propi Col·legi de Barcelona, i dice, frente a este modo de proceder, es refereix a la resta de col·legis, el Colegio de la Abogacía de Barcelona ha aprobado unos criterios orientativos a efectos de tasación de costas que incluyen la funcionalidad de los mismos que se extrae de los artículos 14 y la disposición adicional cuarta de la Ley de Colegios Profesionales, incluyendo los citados criterios jurisprudenciales para la determinación y en los que está ausente cualquier efecto de determinación cuantitativa exacta asimilable a una tarifa o listados de precios. Tales criterios orientativos han sido objeto de publicación y se encuentran en fuentes accesibles al público. Como diciendo, si voleu un model, copieu al de Barcelona, ve a dir, ¿no? Ese ejemplo del Colegio de Abogados de Barcelona viene a demostrar que existen sistemas que no llevan en todo caso a un resultado cuantitativo unívoco, que no incluye precios, tarifas o valores de referencia exactos, pero al mismo tiempo permite al colegio cumplir con su obligación legal de dictar informes de tasación de costas. Si acudiu a les normes orientadores del Col·legi d'Advocats, la veritat és que està ple de conceptes jurídics indeterminats, perquè parla de que s'ha de minutar el treball efectivament realitzat pel lletrat, s'ha de tenir en compte la complexitat del procediment, també parla d'un criteri de prudència. Per tant, són criteris molt amplis, molt elàstics, però ara per ara és l'únic que poden fer els col·legis d'advocats, perquè si no es veuen condemnats a que el Tribunal de Defensa de la Competència els imposi una sanció. La conclusió de tot això és que difícilment es pot anticipar abans d'iniciar un procés contenciós. Què passarà en el cas de que hi hagi una condena en costes? A quina quantitat l'advocat es veurà, la part es veurà obligada a pagar a la part contrària? I l'únic mitjà que encara tenim són aquests criteris que s'han aprovat per les juntes dels jutges i per les sales de govern, que també són orientadors, que tampoc és una quantitat fixa i determinada i que no es pot fer, no es pot canviar, però si més no donen una mica de seguretat, ja que no podem anar als honoraris del Col·legi d'Advocats tal com sempre s'havien concebut, perquè ara no ho permet la Llei de Defensa de la Competència. Bueno, moltes gràcies per la seva atenció i si bonament puc resoldre algun dubte, si tenen alguna qüestió a preguntar, doncs estaria encantada de fer-ho. Molt bé, moltes gràcies. No sé doncs si hi ha preguntes. Sí, tu mateix. No veig que no hi ha ningú. No. Jo tenia una pregunta en relació a les costes, que tinc molts dubtes. Sobretot en el moment en què es limiten les costes, si els advocats estan obligats igualment a la seva minuta a dir els criteris orientadors de Barcelona, que tot i que siguin orientadors sí que estableixen una sèrie de graus, no? Aleshores, estan obligats a especificar-ho, perquè jo em trobo moltes vegades en minutes que no especifiquen absolutament res, com que hi ha el límit, doncs diu, d'acord amb la sentència, aquest límit. I la segona pregunta seria si, amb tota aquesta explicació i aquests criteris dels jutges que si em poguessis dir on trobar-los, perquè estan publicats. Estan publicats. Com està publicat el títol? Jo diria que està a la seu del Poder Judicial, sí. per acords de sala de govern, i si no ja els enviaré. Sí. Vale. I si no, Google també. Sí. Si tenim aquests criteris, no? Tenim en compte aquests criteris i que també doncs, els criteris de Barcelona o d'altres col·legis que han copiat el mateix no són gaire definitius, fins a quin punt vincula l'òrgan judicial l'informe que pugui emetre el col·legi de professional respecte a unes costes excessives, no? És a dir, si emetem un informe i diuen doncs no, considerem que està, fins a quin punt l'òrgan judicial té en compte aquest informe? Home, s'ha de tenir en compte. El que passa que la pràctica demostra que, com pràcticament en totes les sentències
s'està limitant l'import de les costes, i no només s'està limitant l'import de les costes, sinó que afegim por todos los conceptos IVA incluido. Que no hi hagi dubte, és això, el màxim que es pot cobrar. I la primera pregunta que feia, si s'havia de justificar, home, jo no crec que en aquest cas basta que diguis d'acord amb... que pugui dir alguna cosa d'aquests criteris, sí, que d'acord amb el treball realitzat, el TAT i amb el que estableix la sentència, doncs són tanto. Vull dir, si estan topats ja no justifiques. Estan topats, jo crec que pràcticament... Por esto. Clar, de totes maneres, clar, és que no acabes amb incidents. Jo, clar, que m'hagin arribat a mi que s'hagin impugnat una altra sanció de costes, jo és que em sembla que recordo una. Vull dir, perquè amb aquesta limitació hi ha... Una altra cosa és que l'advocat li copia al client l'altra part. Això és una altra història. Això és una altra història. L'advocat o el procurador. Una altra pregunta? Una pregunta. Al llibre de les seves respostes, entenc doncs que el límit d'aquest del terç inclou tots els conceptes, per tant, principal i IVA. Tot. Tot. Hauria d'incloure tot, sí. Però sempre és millor aclarir-ho. Sí. Sempre és millor aclarir-ho perquè després et presenten i t'afegeixen l'IVA. I sempre estem amb tot inclòs. Si ho dius d'aquesta manera, segur que no hi ha problemes. Sí, ah. Sí, tu mateix i després passarem a l'altre. Quan dius per tots els conceptes, tu només la notarietat o per el procurador? Per tots els conceptes són tots els conceptes. Sigui preceptiu o no? Bueno, de totes maneres, veure, és que aquest és un crèdit que té la part. Si després la part ha decidit, bueno, si abans la part ha decidit contactar amb un procurador per portar, per exemple, un procediment davant d'un òrgan unipersonal que no cal, doncs serà el seu problema. Ja, perquè és un crèdit a la part. Una altra cosa que qui presenti la minuta sigui l'advocat. Hi havia una altra pregunta per aquí? Tu vulguis preguntar? No? Aquí, perdona. En cas de recurs d'apel·lació i adhesió de l'altra part en què no es dona la raó ni a un ni a l'altre, hi ha un condemna a totes... Bueno, jo he vist pronunciaments de 3.000 euros condemna en dues parts. En aquest cas, les costes són 1.500, per exemple, cadascuna, i es compensa o... És un dubte, no? Jo parlo del que... O sigui, si hi ha més d'una part demandada o d'una part actora, sempre és millor aclarir-ho, no? Que si és a parts iguals o no és a parts iguals. No? En qualsevol cas, la condemna solidària. La condemna solidària. Per tant, si un no paga, l'altre l'haurà de pagar. He demanat aclariment i em diuen que ja és prou clar. O sigui que a sobre m'han dit que soc una mica limitada, no? De totes maneres, he de dir que a mi personalment el tràmit que em fa més ràbia de tot és un aclariment de sentència. Per què? No, a veure, no, que estem en confiança, estem en confiança. A veure, si la sentència era clara, doncs era clara. I si t'ho demanen perquè t'has equivocat, això em fa una ràbia horrible. O sigui, per tant, en un cas o un altre, si demanen aclariment, ja... Bueno, resol, clar que ho he de resoldre, però vull dir que de tot el que més ràbia em fa, els aclariments de sentència. En el cas que comentava, jo normal, ja m'he trobat casos que 2.000 i en dos parts són 4.000. Això, i almenys el jutge m'ho ha dit així. Que ho trobo bastant injust perquè, clar, normalment hi ha un demandat i un altre que és, no sóc conjugant, però sóc el demandat, que tampoc és necessari. No és que a sobre hi tinguis que pagar, no? Vull dir, és que és una mica... Però amb un parell de casos dos, limitats, 2.000, però no, si hi ha dos partes, dos, i si hi ha tres, doncs tres.
Jo això també ho feia en la part dispositiva, si per exemple tu deies, bueno, doncs aquí ha comparegut l'administració com a part demandada i hi ha un codemandat però que ha hecho de convidado de piedra, perquè a veure, o no ha dit res o s'ha limitat a copiar el que ha dit l'administració. El jutge també ho veu, clar, és injust que l'administració, per exemple, li donguis 2.000 i a l'altre també 2.000, però si no ha treballat. Veure, això és difícil, no? Estem en confiança, però realment, si veus que això passa, i passa, passa bastant sovint, de que el codemandat, com sempre va darrere, pues, o ha tret el cap per assabentar-se de què passa amb el plet, però no presenta ni un paper, pues aquest no, si ha comparegut i no ha presentat un escrit, aquest no té dret a les costes. Clar. Ara, si ha presentat una contesta a la demanda, unes conclusions, i l'únic que ha fet és reiterar el que ja havia dit l'administració, a mi no em sembla just que es pagui el mateix a cadascuna. I per tant, no sé, doncs amb una 2.000 i l'altra 500, no sé, per dir alguna cosa. Vull dir, per dir alguna cosa fet, encara que sigui copiar. Però aquell que ha comparegut i no fa res, no presenta un paper, aquest no té dret a les costes, perquè no ha fet feina. Sí. També hi ha una pregunta, perquè hi ha plets en decisions contenciosos administratius que són de molt poca quantitat, de 100 euros. Aleshores, no hi ha cap criteri aquí que posi que encara que l'actuació de l'administració no s'ha sigut de mala fe, però que en aquests casos en què l'import de l'advocat supera de la defensa supera el del plet, que hi hagi una compensació aquí de costes? Tal com estarà regulat, ens marca el terç. El terç. En aquests casos el plet ja té que tenir d'objecte econòmic, no? Perquè bueno, si a mi l'advocat em costa 500 i la multa que em trauran són 100, doncs em perdo cada cop. Bueno, o a l'inrevés. Okay. O a l'inrevés, clar, si resulta que el client ha perdut, és que en el fons tothom ho veu des de la seva banda, però s'han de mirar les dues bandes. O sigui, aquesta limitació que s'ha fet per part dels jutges del contenciós de Barcelona i de la sala de contenciós, en el fons, si algú ho pensa, és per defensar els recurrents. Per què? És evident que hi ha més sentències que desestimen els recursos que no pas que les estimen. Per tant, aquesta limitació juga a favor també del recurrent, perquè les costes que liquidi una administració no es disparin. Hem de pensar, a més, que clar, que és que aquí, tot i que la darrera modificació ha introduït el terç del que parlava la llei d'enjudiciament civil, no és el mateix un procés contenciós que un procés civil. No hi ha una igualtat real entre les parts. Per què? Perquè el recurrent ha de lluitar contra el principi d'executivitat immediata dels actes administratius. No hi ha. I per tant, aquesta limitació s'ha posat no per defensar l'administració, s'ha posat per defensar l'interessat, o sigui, el particular que interposa el recurs, que vegi que, bueno, que si el recurs el perd, si més no, les costes no seran disparades. Alguna pregunta més? Jo volia plantejar el tema que ha apuntat vostè, que sí, que l'administració, quan les costes són favorables a nosaltres, les hem d'executar per la via executiva, però jo no sé, nosaltres no ho fem, perquè anem més ràpid que ho faci l'advocat i tal, i si això, doncs, bueno, incomplim molt o realment només hem de fer l'executiva. Ja ho sé que la llei jurisdiccional, però doncs aquí és més fàcil que els advocats, que d'allò ja liquiden, bueno, són més ràpids els jutjats en poder... L'altra part ja paga, diguéssim, perquè el procés d'executiva no és... No veig que siguin incompatibles. O sigui, que si el fem no està malament. No, o sigui, si l'altra part, no. Si l'altra part s'hi podria oposar i dir, escolti, vostè, clar, com a administració, sí, ha de fer el procés, clar, el procés executiu. L'administració la defensi un advocat privat, doncs l'advocat privat també podria fer això. El que passa que
en el cas de les administracions, que siguin els propis advocats de l'administració qui la defensin, sí. Clar, l'advocat presentarà una minuta i després dirà, mira, la minuta és esta, ja s'ha taxat les costes i que vagi a la via executiva. Mm. És més, hi ha alguna administració pública que el complement de productivitat dels advocats es nodreix també d'aquestes partides, de les costes. Clar, sí. Perquè és un incentiu. Sí, llavors sí. És un incentiu, clar, guanyar els plets de l'administració. Sí, sí. Clar. Sí, digues. Una pregunta i una cosa que jo sí que m'he confusat a si m'he sisplau. Que ens ha dit un jutjat que sí, que anem a la via de compliment i que no anem a la via judicial sense que l'altra part s'hi posés, i si m'ho ha dit i ho hem hagut de fer. És una banda. I d'altra banda, volia preguntar, fins ara hi ha hagut la limitació econòmica, vale? Que més que un topall s'ha actuat com si fos vinculant, no? Com deia la companya, no ho has d'acreditar, jo crec que s'hauria d'acreditar perquè és un màxim, per tant, hauries d'acreditar les actuacions que ha fet-les i quantificar-les. En veritat, en la pràctica, que és de ser com, una, com un import vinculant de les costes. Jo crec, i llavors pregunto si aquesta vinculació s'aplicarà també al, al dret de limitació que es fa, que s'ha modificat ara i s'ha establert un límit d'una tercera part. No sé si l'actuació del tribunal i de les parts seran el mateix sentit, no? Mira, un terç de les costes i així ho apliquem. Perquè jo sí que entenc que s'ha perdut aquesta naturalesa, aquesta limitació econòmica, quan el que es presenta en minuts que diuen d'acord a la limitació que diu el tribunal. No? No sé si m'he explicat. Sí, sí. A veure, jo, com realment no ens arriben els incidents d'execució, perquè acaben en secretaria, no ho sé dir, eh? Però alguna cosa sí que s'ha de posar a la minuta, no? Per la defensa jurídica del procediment, tal, per fer la demanda, res, encara que sigui mínim. I després la quantia, sí, posar la que posa la sentència. Però clar, una mínima descripció del treball que s'ha fet, sí, jo crec que sí. Crec que sí, s'hauria de fer. Normalment el topall és molt menor que si apliques criteris dels orientadors. Sí. Llavors ja la gent doncs, va... Pam, saps? Jo crec que s'imposa la praxis. I alguna vegada sí que revisem on són multes, per exemple, de trànsit. Realment, si fas la minutació pels criteris et sortiria menys del límit. Bé, ho pots al·legar i el jutge decideix, no? Clar. Entenc. Bueno, incidents d'execució, de taxació de costes, no sé la seva experiència, però bueno, a mi no m'arriben. O sigui, queden a secretaria perquè bueno, s'aprova ja la taxació i no ens arriba. I no ens arriba perquè la limitem en sentència. És que si no la limites, no saps ben bé a què condemnes. O sigui, realment... També hi ha el problema de quan no hi ha quantia. Que llavors, clar, tot això... Perquè hi ha molts temes al contenciós, que, no sé, temes d'urbanisme, temes... Doncs això com ho valores, no? I ara que no també... No, perquè el Tribunal de Defensa de Competència no deixa tenir uns paràmetres subjectius de les normes orientadores. Clar, si només condemnes en costes sense limitar, és que realment no saps quina conseqüència pot tenir allò. No, si jo la limitació la veig bé. El que no veig clar és que en lloc d'una limitació es converteixi en un import vinculant de les costes. És a dir, que no puguis poder justificar que és inferior i que no hagis d'acreditar que realment els honoraris han de ser el topall màxim i no estar, no, al mig. No? Llavors, el fet de no impugnar-les ha portat a que això sigui, no?, aquesta vinculació. Llavors, se'm planteja el dubte en quant aquesta limitació del terç, que pot ser molt més elevada, si realment l'actuació serà igual. Mira, l'article tal, un terç, no?, màxim un terç, perquè l'actuació en la pràctica ha sigut això, no?, de posar el topall màxim. Crec que pot comportar problemes d'acord a la pràctica que s'ha portat en compte. Jo personalment crec que aquesta introducció de l'ordre del terç tindrà poca efectivitat.
Jo crec que continuarem amb els criteris que hem tingut fins ara per saber segur que estàs condemnat. Perquè, bueno, la quantia de més ha estat prèviament fixada, però de vegades és, no sé, de vegades la quantia és molt alta, però molt alta, el contenciós a vegades hi ha quanties de milions d'euros. Clar, és que si no ho limitessis i tens també el terç de la quantia, o sigui, la minuta seria absolutament desproporcionada. Sembla que una última pregunta. No, és que m'havia deixat de comentar, el que ens estem trobant ara és a la possibilitat d'aplicar directament o modificar els barems orientadors de les col·legis de l'educació i com a mínim al Col·legi de Girona, ens estem trobant que en els informes no es poden basar en aquests criteris, però et diuen que és un costum i per tant d'alguna manera sembla que si tu t'ajustes als anteriors criteris et validen la minuta, però molt sovint ens valoren els nostres escrits dient doncs els escrits del lletrat són més curt o hi ha poca dedicació o no hi ha no es compensa. Que siguis molt concís, has fet un esforç per explicar les coses en poques paraules, però que l'estudi d'això hagi comportat. I ens estem trobant amb això, que a les acceptes que t'estan jutjant d'alguna manera la teva feina, que pots fer un escrit de 5 pàgines i no dir res, o fer-ne un d'una mitja i realment ser molt acurat i jurídicament no és una cosa complexa. Només comentar això, no? Que ens estem trobant una mica amb aquesta situació. Jo, això que comenta que el Col·legi de Girona està aplicant els criteris com a ús i costum, jo crec que no és correcte, perquè si no és possible, no és possible considerar-ho norma jurídica, perquè és una norma contrària al dret de defensa de la competència. Imaginem que es considerés que allò era una norma. El tribunal ens ha dit que no, que això no es pot aplicar. Per tant, no podem mantenir dient aplico lo mismo, però perquè era la costumbre. Jo crec que no. El col·legi haurà de fer un esforç en aquesta valoració. Sí que és veritat que els instruments que els hi queda en el col·legi són escassos, perquè clar, tot són conceptes jurídics indeterminats i depèn, doncs, a un li pot semblar que aquest tema és molt senzill i a un altre li pot semblar que és molt complicat. Doncs per què? Perquè aquesta demanda, no sé, ja n'ha fet 300 i per l'altra és la primera. És que per això insisteixo, crec que el millor és continuar amb el sistema, que agradi més o menys d'aquests criteris no jurisdiccionals que s'han aplicat per part de juntes de jutges i sales de contenciós. Doncs si no n'hi ha cap més, doncs agrair la intervenció i participació de la senyora Elsa Puig, magistrada del Tribunal Superior de Justícia. Doncs anem a començar la segona ponència d'avui, que li hem demanat amb el senyor Joan Pagès doncs, que ens parli de la plusvàlua, que ens fes una retrospectiva i estat actual del tema de la plusvàlua. Ell és catedràtic de Dret Tributari i Financer de la Universitat Rovira i Virgili. Tinc que dir que ell també és exsecretari en excedència. Vam començar junts, però jo segueixo l'administració local i ell està doncs, de catedràtic, que viu molt millor i té menys problemes que l'administració local. I ha de tenir temps per estudiar i per mirar les coses, que el dia a dia doncs, a l'administració costa més. No? A part, us té preparat una sorpresa, no sé, és el primer cop que posem una pissarra, em sembla que sortireu aquí a veure què d'això. Però, bueno, i... A veure quina allà no tenim. I doncs, bueno, li passo la paraula amb ell i que us doni la ponència d'avui. Gràcies. Jo, aquí s'ha parlat del currículum, que jo tampoc l'he enviat aquí el currículum, igual que la universitat. Jo suposo que deu ser que, com que he vingut ja alguna vegada aquí a fer algun curs, d'assaig allà, suposo que deuen tindre tot el, més que currículum, tot el meu currículum general, saps? Perquè a mi no me l'han enviat, però bueno, és igual, finalment, tots som del ram. 60 pàgines. Sí, però bueno, però clar, però hi ha els articles i, saps, pues, i publicacions que això s'omple molt. També que me'n vaig a Xile la setmana que ve, pues, crec que ho vaig a posar-ho aquí, és per donar-li enveja, saps? Pues, dic que, però bueno, en tot cas, dic sí, bueno, he tingut...
No funciona. Ara s'aixecarà, no diu que no et veuen. Ah, ara m'aixeco, ara m'aixeco. Si no, et deixaré seure aquí. Espera, ja se n'allà. No, posa't aquí. Sí? No, faig una cosa, posem-ho això sen aquí i quan baixi ja ho poso més allò sen allà, ja t'entenc. Això sen aquí. Bé, és igual, em poso en aquí. Ara això sen allà, gràcies. Doncs, bé, a l'haver estat la temporada de la meva vida a l'administració local en exercici, sí que et dona una visió més àmplia. No va ser, dic jo, he estat en ajuntaments, no he estat en aquí ajuntaments grans, ajuntaments petits, però això et dona una visió més àmplia. I aquí, abans de començar, el que sí que m'agradaria fer una retrospectiva de com comença tot l'impost de la plusvalua i de com està la situació estructural, perquè que ha sigut manifestat com a autèntic disparat el que ha passat tot, però té la seva explicació històrica, tot el que ha passat aquí, perquè aquí l'impost de la plusvalua és un crisol de com ha anat aquí, el neoconstitucionalisme actual, les divergències que hi ha entre Tribunal Suprem i Tribunal Constitucional i l'inoperància de legislador. Com ha actuat això? És una cosa que s'està estudiant, el que ha passat de l'impost de la plusvalua, des de diferents perspectives, des de la sociològica fins a la psicològica, a part de la jurídica, perquè és una cosa difícil d'entendre. Però si es veu des del començament és més fàcil entendre com s'ha arribat a tot això, no? I sobretot ara la situació tan complexa que tenen els ajuntaments a partir d'ara, perquè a partir d'ara és d'aquí on començaran a vindre les reclamacions de responsabilitat patrimonial una rere l'altra. Bé, en aquí pel que fa a la documentació, veureu, si heu donat alguna documentació, us he posat també, això és per escrit, que és la primera, hi ha una errada, ja us diré quina és, que és allò del corta i pega, que faig allò tall i pega, doncs hi ha una errada allà que aquesta sí que convindria. Suposo que la veureu immediatament, però jo us diré on està. Això és allà, sí. I abans de començar, dic, aquí he vist la jurisprudència que ens ha fet aquí, a l'Isidre, que aquí hi ha hagut la primera sentència que has dit, una sentència interessant, saps? Que és la de la convalidació per part del ple d'un acte nul dictat per l'alcalde perquè no hi havia jerarquia. Clar, fins ara, no dic en allà, vosaltres en sabeu més d'això, i fins ara que hi havia una jurisprudència, clar, com a mínim fins i tot els consells consultius deien que si un acte corresponia a l'alcalde però era aprovat pel ple, s'entenia vàlid sempre quan l'alcalde hagués votat a favor. Saps? Clar, ara aquí aquesta situació és diferent pel que veig, per això que ho expliquen aquí, perquè estic mirant un tema que sembla que és un acte dictat, un acte nul dictat per l'alcalde perquè la competència era del ple i per tant, esclar, no és convalida. Per tant, això sí que si el ple dicta aquest acte no tindrà efectes de convalidació, sinó que tindrà efectes a partir del dia que aprovi el ple, no? Sí, però clar, no efectes retractius. Clar, és que això... Clar, el problema és que hi ha molts temes, com veureu aquí, que és clar, que la competència d'un i l'altre està clara, però l'altre és que no està tant. En els municipis de gran població, com ara ho veurem, a l'hora d'aprovar la revisió d'ofici, aquí tenim l'Hospitalet. Però clar, i a la resta d'Espanya hi ha més ajuntaments, no? Diu, bueno, anem així a Sanella. Bé, doncs allò sí que ha començat. Fixeu-se, aquí teniu allò a Sanella. Fixeu-se que a nivell d'introducció només dir el següent, que realment aquest impost va començar a principis, jo tenc les dates, teniu les dates concretes en l'arxiu que us he posat allà, un arxiu que crec que és... Esquema. Ah, després també pel que fa a la bibliografia, al final, recordeu que al final sí que veureu unes quantes obres bibliogràfiques, hi ha altres que estan aquí citades que no estan al final, però sí que estan citades a la bibliografia dels articles que poso. He sigut per la sala de Llosanera, perquè si algú li interessa, Agustins. Les sentències sí que estan totes especificades amb el recurs, per si algú li importa. Bé, aleshores, fixa't una cosa, que aquest impost sí que comença al segle XIX, a principis del segle XIX, comença amb estimació directa.
però veurem els majors. Després s'objectivitza en l'any 1920, el 19, i després comença en el 28, ja s'acaba d'objectivitzar. Valors finals i valors inicials. I després la llei de centres locals del 88, en aquí ja sí que ja es torna forfetari, ara veurem els conceptes, i a partir del 2017 comença la sentència del Tribunal Constitucional amb tota aquesta disposició. Aleshores, fixeu-vos d'on va sortir aquest impost. Aquest impost, el primer projecte que hi ha, que es té constància, és el projecte Maura, la llei Maura de 1907, després el de Canalejas del 2010, el de Bargadellà del 2015, Alba 2016 i González Besada 2018. Hi ha d'haver-hi cinc projectes abans, presentats a les Corts, i no es va establir fins a l'any fins al Real Decret de 13 de març de 1919. Fixeu-vos que el dret financer té dues grans facetes. Una, la faceta clàssica, que és abans de la Revolució Francesa, i l'altra és a partir de la Revolució Francesa. I això té la seva rellevància, perquè abans de la Revolució Francesa, que hi havia la monarquia absoluta, hi havia, més que res, érem súbdits. I, per tant, no hi havia una relació jurídica, hi havia una relació de poder entre els contribuents i l'administració, que era l'administració real. Encara tenim algunes reminiscències d'aquestes que queden. El magistrat segur que ens ho hauria pogut explicar millor. Recordeu que encara aquí, a l'estat espanyol, les sentències es dicten en nom del rei. Què té a veure? I encara es posa suplico. Vull dir, clar, això és que era una concessió graciosa perquè tu anaves al rei o als seus... els jutges que ell nomenava i destituïa la seva conveniència, clar, li feies un suplico, era una acció graciosa. També tenim algunes altres que hi ha, això se deia, però aquesta millor se deia. Això es va canviar a la Revolució Francesa. Van fer uns nous valors i van dir, doncs mira, a partir d'ara serà el poble qui decidirà la sobirania popular a través dels representants. I fixa's una cosa, per un burgès, el més important és la llibertat burgesa, llibertat capitalista, llibertat liberal. I les dues llibertats, les dues manifestacions que té, és una, la llibertat de deambulació, d'aquí ve el principi de reserva de llei penal, és a dir, que tu no et podin detenir per res, i després la llibertat econòmica. Clar, llibertat econòmica què significa? Que com més diners tens, més lliure és. Això és que es diu, el diner dona la felicitat, és veritat, només ajuda. Però sí que et dona llibertat. Ara sí, per exemple, diem, Danu, anem a dinar allà, quedem a dinar allà. I dius, bueno, pues anem a dinar a un restaurant, doncs mira, conec un restaurant que val 50 euros. Jo agafo la carta i dic, és que en tinc 40. Jo ja no soc lliure d'anar a aquest restaurant. Ja no diguem si soc lliure de comprar-me un jet privat o es pot ser dit. Bueno, sí, teòricament soc lliure. Per tant, clar, aleshores ells van veure, si jo tinc un any guanyo 100 i l'Estat me'n treu 20, a mi em treuen un 20% de la meva llibertat. Per això aquí va sortir el principi de reserva de llei penal. I aquí també sí, la reserva de llei tributària, que d'un mes hi hagués uns tributs i haguessin aprovats per llei. I de pas es va crear... Fixeu-vos que hi havia les lleis econòmiques de l'ECFLCPC. És allò, a l'Estat, com menys intervingués, millor. I en els tributs havien de ser estrictament. I fixeu-vos que llavors aquí es va crear un criteri interpretatiu que és in dubio contra fiscum. Si algú no estava, si la llei no estava prou clara, es fallava en contra del fisc. Era aquesta, això es va canviar a l'any 1900, a partir de la Segona Guerra Mundial. De la Primera Guerra Mundial. A partir de la Primera Guerra Mundial, què va passar? Que ja hi havia aquí molts de problemes econòmics, perquè l'Europa havia quedat destruïda, la màquina de guerra americana ja havia començat a funcionar, però estaven diners públics. Llavors aquí va haver-hi un canvi de criteri, que ja es va començar a establir. Fins i tot alguns teòrics l'havien començat a veure abans, però va haver un canvi de criteri. Recordeu que ningú havia parlat abans de tributs ecològics,
fins a aquesta època, el del Pigó, un anglès, que va dir, escolti, els tributs no només s'han de basar en la capacitat econòmica, sinó també en la contaminació, que és la tributació ecològica, que és al principi de qui contamina paga, ve d'aquesta època. Era perquè ja hi havia més, ja portàvem 100 anys de revolució industrial, per tant ja hi havia més contaminació, i l'altra perquè es necessitaven diners. Clar, com necessita diners, doncs què fa? S'inventa coses. I una de les coses que van dir, però mira, això ecològica, i aquí buscar llocs que necessitessin fonts de riquesa per on obtenir diners. Doncs bé, d'aquí ve això. Aquí estaven ja, que estaven entrant ja al segle XX, l'Estat ja no es conformava a tindre una posició només de mirar, sinó que ja intervenia. Espanya havia acabat de perdre les poques colònies que li quedaven i, bueno, ens demanen diners. Tenien el fullon aquí a Espanya sobre per allò del Marroc, saps? Allò que el Rif i tot allò, ens demanen diners. Llavors, sí, bueno, i aquí van ser com es van començar a generar nous tributs. Bueno, i els ajuntaments doncs, també ens demanen diners i bueno, aquí va ser com va sortir aquests primers projectes. I es va crear, i algú se li va córrer dient, a veure, jo aquí tinc un terreny, bon, el compro per 100, al cap d'uns anys el venc per 120, perquè ha augmentat de diners. I es va dir, bueno, doncs perquè el pas del temps, per l'actuació urbanística. D'aquí que el terreny, d'aquí aquest impost, només s'ha justificat amb els terrenys de naturalesa urbana. Perquè dius, els de la rústica també poden pujar. Sí, però aquí hi ha l'acció urbanística no intervé. Però originàriament va ser pensat, i això sí que s'ha mantingut, que són els terrenys que estan qualificats com terrenys de naturalesa urbana. Bé, i així es va començar. Quan va ser aquest primer impost? Doncs fins ara que va ser com ara seria l'impost sobre transmissions patrimonials o el que es paga l'increment sobre la renda. O del que és l'impost sobre les persones físiques o l'increment patrimonial de l'impost sobre les societats. És a dir, s'agafa el valor final menys el valor inicial. Valor final, que és el de venda. Jo he vengut per 100, per 120, valor inicial. Vaig comprar per 100, l'increment són 20. A més, aquí se li afegien, se li tenien en compte les contribucions especials que s'havien satisfet, i també uns coeficients, que eren uns coeficients d'abatiment. Que això és una cosa que, ara ja dic jo, que la propera batalla jurídica aquí, que es veurà als tribunals, sobretot potser al Constitucional, serà això, a veure fins a quin punt aquests coeficients d'abatiment, és a dir, el tenir en compte l'inflació, ha de ser constitucional o no. Fins ara el Tribunal Suprem ha dit que no era necessari, però ja veurem això com acaba. Fins ara és una cosa, que si jo he comprat fa 20 anys per 100 i ara m'ho ven per ser el 30, nosaltres la portfolio de 30, jo, però, bueno, però és que els diners, que jo, aquells 100 que jo vaig utilitzar fa 20 anys, no són els mateixos diners que ara. Llavors és com aquí es diu que aquí s'estan gravant plusvalies fictícies que s'hauria d'actualitzar aquest valor com es havia fet fins ara. De fet, l'impost sobre la plusvalua sempre havia tingut totes les seves diferències, sempre havia tingut uns... es tenia en compte aquesta... el valor de la inflació. Però bé, l'idea va ser aquesta. En tot cas, sí que es tenia en compte o s'hauria de tenir en compte l'estimació directa que era el valor real de l'increment real. Fins ara que només gravava el terreny. La casa, l'immoble, si hi havia un immoble, es treia de la valoració. Això sí que va canviar una miqueta aquí a l'any 1921, perquè l'any 1921, fins ara que 3 anys allò, es va permetre que els ajuntaments fixessin el que era estimació objectiva. És a dir, que fixessin uns coeficients per determinar. És a dir, es posava... Doncs miri, a la zona de l'Eixample, aquest any el valor serà cada per cada metre quadrat 100. Aleshores, l'any que ve, l'Ajuntament es reuniria, doncs aquest any serà de 101. L'any que ve, de 102. I així es anava fixant aquí, de forma objectiva. Llavors sí que només es feia comptar els metres quadrats per aquest coeficient que tenia del valor que veien aquí. Si en l'any 2000
aquests 100 metres valien 1 euro al metre, doncs serien 100. I en l'any 2024, que amb el BENC, per cada metro eren 2 euros, doncs valien 2. Llavors aquí, ja, aquí es determinava de forma objectiva el valor de la plusvalua. Això sí que es va recollir l'Estatut Municipal del 2024 i en el... I finalment, a l'any 1929, crec que era, a veure, deixa'm mirar-ho, sí, efectivament, 2000, allò sí que es va ja fer de forma obligatòria. Fins i tot que en tot cas, aquí, això és potser aquí, passo aquí, a veure. Lo rellevant, perquè comença, vaig anar allà a mirar-ho, perquè si no, saps? Lo rellevant aquí és que hi havia, ens aneu bé, oi? Vale. Fins que com es va crear l'impost, que és l'any 1919, oi que sí? Que ho veieu bé, ja. Sí? No, perquè si no tirem més cap aquí. Es veu? Bé, jo us ho vaig dient. 1919, aquí fixeu-se que era estimació directa, que era la plusvalua real, demostrada. És a dir, escolta, tu quan has comprat això i per quant ho vens? Llavors aquí sí que hi havia els coeficients d'abatiment, tot allò. Gràcies. Després, l'any 1929 era una estimació objectiva. Que aquí queden uns coeficients. Era un valor final menys un valor inicial. I aquí sí que es tenia en compte, ho teniu també apuntat aquí com es calculava, per alguns petits canvis. I aquests valors sí que eren establerts per taules municipals. És a dir, en pocs valors, era una ordenança fiscal. Sobre una ordenança fiscal, clar, els dos era, es mirava d'anar la plusvalua real, el que passa que, esclar, que aquesta, l'objectiva, doncs, era més aproximada, però era, hi prohibia plusvalua aquí. Aquest sistema funcionava molt bé, però què tenia? Que cada any era qüestionat algú. Sobretot a les grans companyies. Clar, tu deies, escolta, i a sant de que aquí, a l'Eixample Dret, aquest ha augmentat un 10% el valor del terreny i l'Eixample Esquerra ha augmentat només un 8, ja estaria liada. Clar, hi havia aquí, bé, hi havia plets. Era constant, per això, era constant els veïns que hi havia. Jo entenc que aquí que el legislador, la fitxosa que això ja anava des del 1929, clar, el 1988, que ja es va reformar la llei de rendes locals, aquest és la llei de rendes locals, es reformés aquí i allò sí que es fes una estimació forfetària. L'estimació forfetària era, és una cosa que ni tan sols pretén ajustar-se a la realitat. S'agafava el que era el valor catastral, es multiplicava pel número d'anys i això es multiplicava per un coeficient que aprovava l'Ajuntament. Una fórmula. Com veureu aquí, hi ha coses que al final han anat passant a l'hora. I perquè dius, bueno, l'estimació, això per això està declarat inconstitucional. I dius, bueno, si nosaltres anem a l'IAE, que l'IAE aquí va ser derogat bona part d'això, no? Però l'IAE que existeix. I l'IAE què són? En allà dius, doncs mira, tu per ser advocat tens una renda de tal, professionals de madurs. Tu per tindre una activitat econòmica em pagues doncs tant el metro quadrat, tant la potència instal·lada i tant per treballadors. El mateix. I allò es va ser declarat constitucional. Però quina és la diferència? Que allà van ajuntar pel Ministeri d'Economia i Hisenda uns estudis econòmics que ja derivaven de les tarifes de les llicències fiscals. I allà va dir, bueno, això sí que és un promig
que com a mínim s'acosta a la realitat amb la major part. I a més allà s'establia que allò era el límit màxim de quantificació. Per tant, no és exactament igual. Una hi havia motivació i l'altra un límit màxim. En canvi, aquí no. Era això així. Què va passar? Que, com sabeu, en el 2007, hi va haver-hi la crisi econòmica. Fins aquí, doncs, bueno, doncs els immobles anaven pujant de preu i no hi havia cap problema. A més, donava que com a regla general, no tots, no en tots, però com a regla general, vull dir, com a regla general, dic el 99,9999%, aquesta fórmula matemàtica donava un increment inferior al real. Jo havia comprat per 100 i m'ho venia per 130. Aleshores resultava que aquí, en aquesta fórmula, doncs em donava que la plusvalua no era 30, sinó que era menys de 30, però ja m'estava bé. Hi havia hagut alguns casos puntuals, sobretot a Salamanca, que no era així, fins i tot hi havia hagut alguna impugnació. Doncs van rebutjar dient que eren casos extraordinaris i que, per tant, però no hi havia generat problemàtica. Que jo crec, però que jo he llegit, no hi va haver ni tan sols ni una sentència al Tribunal Superior de Justícia sobre aquest tema. Si algú li feia això així, feia alguna reclamació, li deien que no i aquí s'acabava. Fixa-se que això és una estimació forfetària perquè, una, deia, aquest és l'increment que hi ha, és tot el que hi ha, i a més no s'admetia prova al contrari. Aleshores, a partir de la crisi econòmica que ja aquesta fórmula es va dir que ja no servia. Perquè hi ha un problema sèrio, perquè és que perquè en molts casos és que hi ha decrements. Dic, quan tu vas a dir que pagues per un impost que grava la plusvalua si hi ha minusvalia? És a dir, jo m'ho havia comprat per 100 i m'ho venia per 80. Que era així. I això era multiplicat. Llavors aquí va ser com va començar a haver-hi els principals problemes. I aquí sí que van haver-hi tres postures doctrinals, totes acceptades per un sector de la jurisprudència. Ja la tindreu aquí. Però quin és? Una era la ficció jurídica. Alguns li diuen presumpció iuris et de iure. Saps allò? Però hi ha una singular diferència i entre elles, i per tant es veu que és millor una ficció jurídica. En tot cas, ja dic jo, és que no s'admet prova en contrari. Aquí està. Ajustada a la Constitució. O sigui, sí, constitucional. Uns autors, van entendre, l'ICBR, de Granada, i els Tribunals Superiors de Justícia d'Andalusia també, doncs aquests van entendre i dir, doncs miri, què vol que digui? És una ficció jurídica i per tant està a la Constitució. Si algú ha de pagar més, doncs que s'aguanti. Ja està. El cas és que aquest ara va ser un sector minoritari. El sector minoritari entenia que era una presumpció iuris tanto. Va dir, escolti, el que no es pot pretendre que com a regla general això es faci pagar un impost sobre la plusvalua quan no hi ha plusvalua. Recordeu que, a més, la redacció original de la llei de les hisendes locals s'establia que gravaven plusvalues reals. Després es va modificar el 2002 i es va veure reals. Però plusvalues reals, per tant, era escandalós. Llavors, aquí què es va dir? Que, aleshores, que s'aplicava aquesta fórmula forfetària, valors catastral per número d'anys i per coeficient, a no ser que l'administrat demostrés que no hi havia increment de patrimoni o que l'increment era menor. Aleshores, s'havia d'estar a la realitat. I aquesta és la que van acollir la major part dels tribunals. Jo també crec que aquesta potser és la fórmula més senzilla i menys conflictiva. I a més, la que s'ajustava més a la doctrina del Tribunal Constitucional. Recordeu que el Tribunal Constitucional, des de 1981, ja té un mantra que vi dient,
que hi ha que apurar les possibilitats de la norma abans de declarar-la inconstitucional. D'aquí que llavors fins i tot força la lletra de la norma. Són aquestes sentències interpretatives. Que diu, això és així sempre i quan, és que el senyor, sempre i quan s'interpreta d'aquesta manera. Pues, perfectament, el Tribunal Constitucional que és pogut, és el que deien ells. Mire, això és constitucional sempre quan s'interpreti que té dret a defensa el contribuent de dir, escolti, miri, aquesta fórmula dona una plusvalua superior a la que jo tinc realment. Fins i tot que al final és el que s'ha acabat aplicant per real decret, i últim, aquest criteri. Però bé, el cas és que va haver-hi una sèrie d'autors, entre ells Falcó Tella, de Madrid, que deien, escolti, miri, això és, la ficció jurídica està molt clara i, per tant, interpretar-la com va ser la professió d'instantus ja és retorçar la lletra de la llei. I el que hi ha que fer aquí és declarar-ho inconstitucional. O sigui que aquests ja van dir, tirem la tovallola, declarem inconstitucional i que el legislador ho faci. Pues bueno, pues el cas és que algun tribunal, començant pel conjutjat de Navarra, i van començar a entendre, a agafar aquest criteri i ho van impugnar-ho al tribunal i van fer declaració d'inconstitucionalitat davant del Tribunal Constitucional. I el Tribunal Constitucional, i aquí ve, aquí és com tenim les... Espera que intento seguir, que no avançar mal aquí. Va. Dic perquè més clar és per si algú segueix això. Llavors sí que el Tribunal Constitucional en aquí va. Però hi ha una fórmula cuenca que allò està en allò que la deixo. No? Vale. Però sí que tenim els grups de sentències del Tribunal Constitucional, que ja des d'aquí. El Tribunal Constitucional aquí ha dictat les següents sentències. Una és un grup de sentències del 2017. Són quatre sentències, que són les més conegudes de totes. Aquesta és el nucli de la sentència. Aquestes... Aquestes, fixeu-vos, el Tribunal Constitucional què declara? Inconstitucional els declaraments de patrimoni. Sí, declara inconstitucional sotmetre a gravamen els declaraments de patrimoni. I això que en aquests casos que es pogut agafar la presumpció d'instantus, que es pogut dir, en aquests casos sí que es podrà justificar. No, va dir, això és declarar inconstitucional. Per tant, és bo això. Què va fer per això? Que no va contenir cap clàusula de el que era temporalitat. Què és aquí que anem aquí? No va dir com s'aplicaria aquesta sentència. Si a partir d'ara o fins i tot amb efectes retroactius. Va callar res. Tot i així, molts autors diuen que no va dir res. Però sí que va dir alguna cosa. Va colar-se en allà una frase que deia que es declaren nul·les ex origine, en dues sentències. A les altres, aquí són quatre sentències. En dues sentències va dir que era ex origine. Això és pel que a mi m'han explicat en unes conferències que es van donar com a Badalona i en allà, no? I es veu que va ser la cosa, va ser sincer, això no va explicar-ho, clar, perquè les reunions del Tribunal Constitucional, com és natural, són secretes, no? Però sí que el que es parla fora sí que és d'això. Es veu que el Tribunal Constitucional aquí hi havia diverses postures. Una de les que deien de fer una presumpció d'instantum i acabat i l'altra gent la declarava. Al final es van posar d'acord en que es declarés inconstitucional, perquè dius que està mal fet aquest impost. No sé, són allà. I on hi havia més polèmica era si es declarava inconstitucional des de l'origen o a posteriori. Perquè, com veureu, a partir d'aquí, el Tribunal Constitucional en matèria tributària ha agafat el costum de fer sentències que s'anomenen ex nunc, és a dir, projectives. Però alguna no, alguna s'ha fet retroactives. I aquí és allà, i no es posaven d'acord, perquè uns deien que sí i els altres deien que no. I al final, què va passar? Va dir, mira, saps què et dic?
Arribem, clar, ja portàvem bastants anys amb aquest impost anual i d'ells allà i van dir, no diem res, tira, aprovem el canvi. Moltes vegades per arribar a un acord és no arribar a cap acord. Va dir, ja veurem què passa, i en aquest cas s'entenia que seria el Tribunal Suprem, li passaven la pilota al Tribunal Suprem. Una transacció, saps? És que allò que dius, mira, escolta, com arriba, anem a Alemanya, sí, però on te volem anar? A tal lloc o a l'altre d'Alemanya? A l'est o a l'est? Mira, no ho sé. Anem a Alemanya, com estem a Berlín, i allà ja ho veurem. Doncs aquí això és allà, que ho decideixi el destí. I així es va ser, per aquí està. Però esclar, algú va colar en dues sentències del terme exorigen. I aquest, esclar, ja feia pensar que per on te podien anar els tiros. I a més d'altres coses. Però bé, això estava així. I després el que sí que feia és una crida al legislador. Li va dir, escolti, això s'ha declarat inconstitucional, el que ha de fer vostè aquí és reformar. Després també tenim una sentència, les teniu totes apuntades aquí, no dic el número, del 2019. Aquí hi ha un grup de sentències i aquí n'hi ha una sentència del 2019. Aquesta sentència agafa alguna cosa molt puntual. Fins aquests són decrements de patrimoni. Aquesta, en canvi, agafa què passa quan hi ha un increment de patrimoni, però la quota és superior a l'increment de patrimoni. És a dir, que jo tinc un increment de patrimoni de 10, però en canvi haig de pagar 11 d'impost a la postvalua. Fins que és a mi aquestes coses a mi em fascinen, que és el mateix que li he preguntat a la magistrada. No? Perquè jo ho he vist, allò, d'una persona que necessita anar al, bueno, que vol anar al tribunal per una multa de 100 euros. Clar, tu agafes un advocat et val més de 100 euros, com és natural. Llavors, clar, ah no, però llavors la condena en costes és de 30. Dic, és que no et surt a compte, saps? Clar, cadascú té el seu criteri. Clar, dic, no, però això és per defensar l'administració. Dic, bueno, és que l'estàs impedint anar-hi allà, no? I en aquest cas, el Tribunal Constitucional sí que va tindre aquesta postura, va dir, clar, no té sentit que tu tinguis un increment de patrimoni i paguis més d'impostos, això és confiscatori. I per tant, és increment de patrimoni que és i quota tributària. L'increment de patrimoni és inferior a la quota tributària. Això és també declarat inconstitucional. Aquí sí, clàusula temporal. I aquí sí que era clar, era ex nunc. Veurem que cada cas va matisar, s'entén, especifica què s'entén per ex nunc. Però en aquest cas era els actes administratius ferms, ja no es podien revisar. Però hi ha una clàusula temporal. I una altra vegada hi havia una altra... una altra crida al legislador. Deia, escolti, li recordo que fa 2 anys que li vaig dir que havia de modificar l'impost. Modifiqui'l. Aleshores sí que va ser com va arribar la sentència aquesta de 182/2021, que aquesta ja segur que se sona cada mes, que aquesta sí que va declarar inconstitucional tot l'impost. O sigui, la base imposable. Per tant, no... es va carregar. Sí, a partir d'aquell moment ja no es podia gravar l'impost. Això va ser una rabieta del Tribunal Constitucional, està clar, que no era necessari fer-ho, però una forma de dir, és que no em fan ni punyetero cas, doncs ara veuràs com em fas cas. Sí, tot. Sí, va ser impossible. Inconstitucional. Clar, un impost variable declara si inconstitucional la base impossible, doncs ja no pots liquidar-lo. Per tant, aquí ja no es podia liquidar l'impost, a partir d'aquell moment. Aquí també va fer una clàusula, sí, clàusula temporal, ex nunc. Clar, aquí és on ho veureu, aquí, no sé si la poso aquí. Bé, encara no hi ha res en ella. Bé, veureu que aquí canvia. I aquí fa una altra crida a la ciutat.
i continua dient pam, pam, pam. Però llavors va ser aquí que al cap de 8 dies gairebé doncs, es va dictar el Real Decret Llei. I després hi ha una sentència del 2000, que és la sentència aquesta. Del 2022, tot el Tribunal Constitucional. Que aquesta fa algo molt curiós al Tribunal Constitucional. Sí. Hi havia hagut doctrina al Tribunal Suprem dient que això tenia, el 2017 tenia efectes ex nunc, és a dir, projectius. Doncs el Tribunal Constitucional aquí el corregeix. I estableix una doctrina que crec que és sensata, però que dic, bueno, jo hauria pogut dir-ho abans, no? Doncs què era això? O sigui, finalment es va arribar a això, no? I aquí farà un criteri, agafa a la doctrina del 2017. Aquí ve a suplir aquest silenci. I diu, com s'ha d'interpretar aquest silenci? Ara ho veurà. Anem aquí. Fixeu-se, per tant, estava clar en cada cas que es declara inconstitucional, en aquí decrements de patrimoni, aquí increments de patrimoni inferiors a la quota tributària i en aquí a tot l'impost. Estava clar, no? El que no, també estava clar en aquests casos, quan hi havia la clàusula de temporalitat, a partir de quan s'aplicava, però en el 2017 no. Fixa que el 2017 agafava el gruix del problema del tribut, que era quan hi havia un decrement de patrimoni. Aleshores, aquí és com hi havia els diferents plantejaments. Fixa't, des d'un punt de vista teòric, què tenim? Que es diferencia entre nulitat i anul·labilitat. És així, això ja ve del, fins i tot dels romans, del dret romà. Jo us poso una aquí de doctrina, agafo manuals d'ús comú, com els del Balarejo, el Castan, doncs que ja els romans deien, la nulitat, els dos és com hi ha un vici. Doncs bueno, com hi ha un vici extrem, és nulitat. I la nul·litat en què es diferència de l'anul·labilitat? Que s'expulsa de l'ordenament jurídic. Això ho deien els romans. Doncs bé, la doctrina administrativa segueix amb el mateix criteri. Aquí. Hi ha actes, els actes nuls de ple dret, són els nuls, en sentit estricte, i els anul·lables. I això es diferencien perquè uns expulsen de l'ordenament jurídic ex origine i altres a partir del moment que es mantenen. Hi ha el principi de seguretat jurídica que diu, escolti, mira, ja ha tingut un vici però no ha sigut tan exagerat. El que s'hagi fet fins ara es queda i a partir d'ara, doncs, allò que es diu, no, vam venir per Canova. I després també, clar, hi havia els de la filosofia del dret, el dret constitucional. Si recordeu, aquí, això és molt dignol, diu, no sé si ho diu el de Juan. Efectivament, el de Juan. Bueno, que diu, clar, nosaltres partim de, podem dir, del sistema constitucionalista, que el seu màxim representant és el Kant, el sistema kantià, no? Doncs aquest també diu una cosa, que tot el que atempti contra la Constitució hi ha que depurar-ho i és nul de ple dret. Són aquests sistemes, allò, que la regla general, però què tenim aquí? Que la regla general en la teoria és com algú atenta contra la Constitució i ha que declarar-lo nul de ple dret. Va. Aleshores, com ho tenim aquí? Anem a l'ordenament positiu. L'ordenament positiu, si nosaltres mirem l'article 161A de la Constitució i sobretot l'article 39U del Tribunal Constitucional, què estableix? Estableix la nul·litat de ple dret. Això s'ho ha dit, fins i tot ho reconeix el Tribunal Constitucional en algunes sentències inicials. Passa que també estableix dues regles especials, la regla general. És la nul·litat amb efectes ex tunc. Aquesta és la regla general. Després hi ha unes regles especials,
especial és que no s'aplica aquesta, la nulitat, quan temes penals i sancionadors. Sí, no poden posar-te una sanció tal com que sigui allò, doncs això és no. I després també els temes d'aquestes de fermesa judicial. Això és estar als articles, article 40.1 del Tribunal Constitucional. Sí, en aquests casos, una sentència, si s'ha dictat una sentència judicial, no pot tenir, no pots, si s'ha declarat inconstitucional, la sentència judicial, si és ferma, no es pot, és inamovible. Són aquestes dues coses que haurem de dir que has pogut fer una altra cosa, eh? No és allò que diguis, són les taules de la llei. El cas és que en temes penals no pot tenir retroactivitat, ni la fermesa judicial tampoc. La sentència, si hi ha una sentència i és, si tu has anat al jutjat contenciós administratiu i t'han dit una sentència i ningú l'ha impugnat, aquella sentència és ferma. Si l'has impugnat, has anat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, bueno, si no has impugnat, punt. És a dir, està d'anar l'has impugnat. Si algú no s'impugna, està com algú, fins i tot podíem haver anat fins i tot a Brussel·les. Eh? O... Allò és aquesta la fermesa judicial. I després hi ha una altra regla, que és la excepcional. Què és la regla excepcional? Que significa que el Tribunal Constitucional pot dotar d'efectes pot limitar els efectes retroactius de la sentència. Fixeu-vos que això no està reconegut a cap ni a la Constitució ni a la llei. És algo que s'ha autodotat ell. Fixeu-vos que aquí això recorda, si us he dit en allà, una màxima romana, que ve dels romans això, que és quid custodes ipsos tu custodes. Qui custodia, qui vigila els vigilats. Clar, això és nosaltres ho hem vist aquí, a Catalunya no fa pas massa. La cosa que acaben al Tribunal Constitucional acaben allà. Però clar, si ja acaben a Brussel·les, potser acaben d'una altra manera. Perquè el Tribunal Constitucional sap que l'espera a Brussel·les. Però clar, a la que el Tribunal Constitucional sap que no l'espera ningú, pensa que no la gana. Ja està. Som 12, punt. Tenim majoria de 7, en tenim prou. Ja està. Aquest és el Tribunal Constitucional. I aquesta és la Constitució. És el que s'anomena teoria fàctica del dret, que jo crec que és més pura que la teoria pura calciana. Perquè finalment les sentències són 7 persones que l'acaben dictant-les. Ja està. Després podràs criticar-les, la doctrina, és a dir, nosaltres podem dictar la doctrina que vulguem. I probablement ho faries molt millor que el Tribunal Constitucional. Però què passa? Jo, que sóc aquella senyora, que era la jutja, dirà, tu, tu tens un criteri, jo tinc un altre, però com que jo soc jutge, prevala el del jutge. Ja està, a nivell positiu. A nivell científic potser estarà criticada fins a la societat. Però el del jutge és el que preval, que és el que passa aquí. Llavors, aquí el Tribunal Constitucional es va autodotar d'això. Va dir, doncs mira, jo m'autodoto d'això, jo puc limitar les sentències que vulgui, com m'adongui la gana. Però, ja està. Tant és una regla especial. Per tant, la regla especial és la nulitat ex nunc, amb les seves diverses varietats. Però no oblidem una cosa, que és una regla excepcional, que ho diu el mateix Tribunal Constitucional, que és algo excepcional. La regla general és l'altra. Aleshores, què tenim aquí? Fixeu-vos que aquí tenim unes sentències, que són aquestes, les del 2019 i les del 2021, que hi ha una clàusula específica d'efectes temporals. En aquest cas, ell aplica aquest criteri,
i diu pues, com ha de ser aquesta retroactivitat. Fins a quin punt es limita i tot. Pues ja passarem a veure-les. Eh? Aquí és on hi ha el que es vull dir-vos que s'ha de canviar. De la pàgina 16 i la 17, la pàgina 16 s'ha de canviar l'últim paràgraf i la 17 s'ha de canviar fins al de Juan. Com explica de Juan? Bueno, aquí vaig acabar. Se corta i pega. Ja. Vaig agafar algú que deia. Per sort és molt més fàcil arreglar-ho que tal com estan aquí, perquè tal com estan aquí... Sí, això és estatge. Aquí la idea, fixeu-vos una cosa, és quin ha sigut, aquí estic explicant quin ha sigut aquesta clàusula ex nunc. És molt fàcil. En aquí, l'assentència del 2019 havia dit que agafaria els actes, que no es podien revisar els actes ferms. Per tant, es podien revisar aquells actes que encara estiguessin impugnats, estiguessin pendents, fins i tot en via judicial, i també les autoliquidacions, perquè les autoliquidacions és un acte que fa l'administrat i té 4 anys per rectificar-les. O sigui, jo la declaració de renda que vaig fer l'any passat, doncs ara dic, ostres, doncs que m'he deixat una cosa, o he posat una cosa de més. Bueno, doncs tinc 4 anys des que l'he presentat per rectificar. Però ara aquí, bueno, si no havien passat aquests 4 anys, tu podries rectificar-la. Clar, aquí, en aquest tribunal, en aquesta sentència del 2021, canvi, fixeu-se, ha sigut criticat el Tribunal Suprem i té, jo estic, què fa? Que diu que no només no seran revisables els actes ferms, sinó, diu, que tampoc seran revisables aquelles liquidacions, anem per les liquidacions, provisionals o definitives, és igual, que no hagin sigut impugnades. I a més fa una cosa, en la data de la sentència, no de la que es publiqui la sentència. I a més pel que fa a les autoliquidacions. A les autoliquidacions fa falta que hagin sigut, s'hagi sol·licitat la seva revisió, si no seran, no s'han revisables. Clar, això s'ha sigut, jo no coneixo un to que no l'hagi criticat. Això és, foten a parir i aquí és d'aquí dos quan s'han aquí. Malgrat tot, mira que a mi la va de criticar el Constitucional, però malgrat tot en aquest cas jo l'acabo d'entendre. Perquè coneixem com és aquest país. Amb aquests dies que hi ha, és que fixen una cosa, que és que es carregava l'impost sencer. És a dir, que haguessin hagut 50.000, això és per tant, honestament, que jo l'entenc a nivell pràctic, a nivell teòric és una animalada que una sentència tingui efectes en tot això. Val. Però que a nivell pràctic l'acabo d'entendre. Bueno, el cas és que, bueno, que aquí podràs estar d'acord o no, però el Tribunal Constitucional s'ha pronunciat. El cas és amb aquesta que no es va pronunciar, la del 2017. En el 2017, què tenim aquí? Què va haver-hi? Que el Tribunal Suprem, sabeu que el Tribunal Constitucional es va autotorgar la facultat de dictar, de limitar les seves declaracions d'inconstitucionalitat, els seus efectes. Bueno, doncs el Tribunal Suprem va dir, com el Tribunal Constitucional no digui res, sóc jo, és l'òrgan jurisdiccional, el qui té aquesta facultat. Com si fos una delegació tàcita. I això ens ho ha dit innumerables vegades, perquè el Tribunal Constitucional sí que moltes vegades ha callat. Algunes són potser perquè se li ha passat i altres potser perquè no es posaven d'acord. I per tant ja dic que sigui el Tribunal Suprem que decideixi. Llavors, en tots aquests casos ha sigut, bueno, els jutges i després l'última paraula dels jutges contenciosos, el Tribunal Suprem, qui ha decidit en cada cas qui tenia aquest efecte. I és cert que aquí el Tribunal Suprem, des de la sentència que va haver-hi de l'impost a la renda a les persones físiques, a quina hora acabem? Això serà allà per... Sí, per controlar el temps. Mitja hora. Mitja hora, vale, vale, jo serà allà, perquè sí que hi ha alguns punts que m'agradaria dir, que a vegades que no sé dir. Vale.
Aleshores, sí que va dir des del Tribunal Suprem, des de la sentència que va haver-hi, de l'IRPF, de l'any 1986, us ho dic, és que a mi la memòria de vegades en aquí... Bé, a veure, a 1989, no? A 1989. Va haver una sentència pel qual sí que potser vosaltres no ho heu vist ja, perquè és missió, curiosament, no? Però que, i com es va crear l'impost sobre la renda de les persones físiques, allò on sí que hi havia, tu podies optar, no podies optar, havies de ser, si eres solter, declaració individual, i si estaves casat, forçosament havies d'anar al sistema de tributació conjunta. Doncs això, precisament, va ser un de Tarragona qui va impugnar-ho, el García Gombau, un professor que ja vine allà, que diu, va impugnar-ho. I tenia el seu allò, sí que, perquè és que s'estava divorciant, i va dir, com naso jo vaig aquí fer la declaració de renda a donar-li totes les dades que jo tenia que treballar per la BAF, totes les dades que tinc, per dir-ho allà, és que és una animalada, allà. I aleshores es va negar a fer-ho, i, bueno, i aquí va dir el procés d'inconstitucionalitat i bueno, va acabar donant la raó. No? Llavors, el Tribunal Constitucional doncs, bueno, va declarar inconstitucional, això es va dir que la declaració conjunta sigui optativa. Vale. Però el més important no va ser això, els nostres efectes. Va ser que, bueno, que va establir aquí el veure què passava amb la declaració, amb els efectes retroactius, no retroactius. Bueno, doncs va establir una limitació, d'efectes retroactius. Va dir que no tindria que aquesta declaració d'inconstitucionalitat només seria expost. L'altre ja estava bé. O sigui, va dir, doncs l'altre, doncs com si no haguéssim dit aquí. A partir d'aquí el Tribunal Constitucional i també sobretot el Tribunal Suprem ha anat dictant que la major part de l'àmbit tributari no tenien efectes retroactius. Ara bé, el cas és que aquí es deixava el Tribunal Suprem que decidís en cada cas en concret. El Tribunal Suprem, per la majoria, ha tingut agafat aquesta, la regla especial de l'ex-nunc, però algunes ha fet ex-tu. El cas que es feien aquí. En aquí el Tribunal Suprem va dictar una sentència, és a dir, que allà del 2022, del 2020, que són les sentències 435, 36 i 54 del 2000. La més important és la 436, que és la de l'any 2020. Però aquí tenim... És una sentència... Mireu, un dels articles que us he passat només tracta sobre aquesta sentència. Només perquè veieu que és una sentència dolenta. Perquè una cosa, tu pots estar d'acord o no amb l'argument, però clar, com els arguments són molt dolents, però fins i tot contradictoris entre si, és una sentència que estàs cutre. Aleshores, bueno, vaig fer un article allò, però bueno, no, és que no és que allò que m'hi matés massa, perquè és que era pitjor si és un argument. El primer argument que deia era per justificar que en aquest cas ells entenien que tenia efectes ex-nunc, sí, que no tenia efectes retroactius. En comptes de dir el que havia dit sempre, dic, miri, nosaltres en aquest cas considerem que en base al principi de seguretat jurídica i la capacitat econòmica perquè tornar tants diners als ajuntaments seria una barbaritat, nosaltres en aquest cas creiem això. Ja està! Doncs no, es van fer un lío. Mira, van començar, clar, el problema és que volien sentar ja una doctrina. Aquest va estar el problema, no? Això us ho ha explicat fins i tot l'Isaac Merino. Que volien sentar una doctrina ja que fos... Perquè fins ara deien, això és anar al Tribunal Suprem, és una moneda a l'aire. El que pot sortir extung, pot sortir triomfant el que li dona la gana. I era el que passava. Llavors dic, va, fixem una doctrina ja que sigui més sòlida. I vam dir, a partir d'ara, com el Tribunal Suprem no digui res, nosaltres entendrem que serà extung a l'àmbit tributari. Clar, però justificar això és molt complicat.
dic que sempre ha de ser així. I això ho vam voler fer, però vam voler fer un impossible, saps? Una antinòmia. Aleshores, van començar a dir que ells tenien la doctrina que van sentar amb l'impost sobre el joc, no s'aplicava, perquè l'impost sobre el joc, que és l'última que havien dictat, aquesta sí que et van entendre, el Tribunal Suprem no va dir res i van entendre que tenia efectes extung, és a dir, retroactius. I van dir, per què no t'entendre? Doncs pues passen, això, senzillament, perquè diu que com estava aquesta sentència s'aplicava un reglament de devolució diferent a l'actual. Tu mires, una, dir que una norma constitucional s'ha d'aplicar d'acord amb un reglament, ja està xiste, però és que a més, tu mires el reglament i la norma actual són iguales. Clar, dius, és que no s'ho han mirat bé, escolti, són iguales en ella. I després passen a fer una circunstància que les teniu aquí els resums, dels d'allòs en allà, si poguessin allà, doncs, a nosaltres a peu de plaga, cada una en allà. Sí, coses que no tenen cap sentit, es van a dibuixar, coses com siguin i pot fer-ho i ja està. El cas és que tu podries estar d'acord o no, perquè aquests arguments no tenien cap sentit, que ha sigut molt senzill dir, mira, quan jo dic això pel Tribunal Suprem, ha de fixar un criteri i aquest és el meu, i punt. Però aquests arguments no tenien cap. Llavors sí que va crear aquestes, que eren ex nunc, és a dir, projectius. Ja està, bueno, i així estava tot. I van fer... Què va passar? Que va caure al Tribunal Suprem una nova sentència i de forma totalment era realment... s'havia de veure què diria el Tribunal Suprem amb aquest criteri general que havia creat el Tribunal Constitucional. Què diria el Tribunal Constitucional sobre aquest criteri. I va aprofitar una nova sentència per dir, escolti, que no és així. Que és la sentència del Tribunal Constitucional de 2024. De febrer, sí, és relativament nova. Aquest del Tribunal Constitucional ratifica el Tribunal Suprem i jo crec que li fa fer veure una cosa. Escolta, agafa la dogmàtica. Diu, escolti, mira, anem a veure. Que, com el, que la regla general és l'extung, és a dir, que tingui efectes retroactius. Per tant, si el Tribunal Constitucional no diu res, hi ha que interpretar que té efectes retroactius. Per tant, es carrega aquesta sentència del 2020. Bé, i aquí sí que s'ha dictat la sentència del Tribunal Suprem de 2020... Perdoneu, la sentència del Tribunal Constitucional és la del 2022, eh? Del 2022. És aquesta d'aquí, perdó. I llavors què va passar? Que el Tribunal Suprem, jo sé que m'he hagut de canviar de criteri, que és la teniu recollida amb una sentència del 2024. Sí, en poques paraules, si us fixeu allò, tot el... Això hi ha hagut d'anar aquí. Però, per tant, què tenim? Que a partir d'ara, si no canvi de criteri, resultarà que totes les sentències del Tribunal Constitucional tindran efectes retroactius, a no ser que el mateix Tribunal Constitucional digui el contrari, ha de ser el mateix. Per tant, aquesta facultat que tenia el Tribunal Suprem de dir, com no digui res al Tribunal Suprem, ja ho interpretaré jo, això s'ha acabat. I així ens ho ha rebut el mateix Tribunal Suprem, cosa que potser és més lògic, no? És que, això ens ho saltarem. A veure, quedem aquí. Que vull entrar aquí, perquè això és molt teòric, està molt bé, però bé. Els problemes com els que comencen ara. A veure, pel que fa als particulars, ara aquí. Fins i tot que ara s'obre per als particulars unes facetes fantàstiques. Aquí és on tenim aquí la revisió d'ofici. Fins i tot que aquí el mateix Tribunal Suprem ha reconegut que ell només parla de la causa de nulitat de l'article 117 UC, que amb una n'hi ha prou, però és que jo, bueno, que dic que també n'hi ha diverses que també es podrien al·legar, però amb una n'hi ha prou, que senzillament, que serà, en poques paraules, tot el
Això és el que afectarà. Afectarà a tots els actes ferms que no hagin sigut impugnats, que no hi hagin sentència judicial ferma, els actes administratius, que s'hagin dictat des de 1988. Bé, realment, aquest impost va començar a aplicar-se el 28 de desembre del 88, per tant, les liquidacions serien ja del 89. I que es pugui demostrar que hi ha, que es van gravar sense haver-hi una plusvalua real. Tant a cazarà els actes. Això realment el que va succeir va ser a partir del 2000, de la crisi econòmica del 2007. Per tant, el problema de fons el tindrem des del 2007 al 2024. Potser alguna d'abans del 2007. Però és així, perquè aquí sí que del 2007 sí que van començar a haver-hi alguns que jo diria, però esclar, com que eren fermes ja no es podia impugnar, segons aquesta doctrina del Tribunal Suprem. Però ara sí que es podran impugnar. Per tant, ara és qüestió de revisar. A veure, jo a quin any vaig entrar a la casa, tal, a veure quin és. Si veus que hi ha hagut un declarament, ja pots impugnar. Quina és la via? Què he agafat? També crec, clar, el problema hi ha la revocació, que són 4 anys. Per tant, jo crec que la via més ordinària serà la revisió d'ofici. Sembla que té més llarga la revocació, però també més segura. Això d'ofici d'actes nous, no? Aquí, fixeu-se, aquí sí que hi ha un tema que m'hauria de comentar, no passa que es canta de temps, que hi ha una doctrina del Tribunal Suprem que, com a mínim, la Comissió Jurídica Assessora no la comparteix o la matitza. Però que l'impost sobre la plusvalua no afecta. Ara es diu, però sí que és important allò. Aquí hi ha una sèrie de límits que, com s'estableixen aquests límits, no es podrà exercir l'acció de nul·litat. Quins són? Pues com hi ha prescripció d'accions, o el tema, o a l'excés de temps es consideri que és injustificada fer la revisió de nul·litat. Aleshores, clar, això sí que s'aplica, el Tribunal Suprem això s'ho ha aplicat, ha dit, com s'aplica això, és que no es pot ni iniciar. Per tant, s'ha acabat. Ara, a la Comissió de Jurídica Assessora està matitzant, dient, bueno, i com s'acta d'actes que són continus? M'explico. L'Ajuntament va i t'acorda als funcionaris donar unes pagues, als funcionaris que estiguin en determinades situacions, una paga mensual de tants diners. Resulta que aquesta paga diu, ostres, doncs que això no és competent, havia de ser aprovat pel ple, no compleix les normes, s'anul·la. Clar, si apliquem la doctrina del Tribunal Suprem, vosaltres hauríeu de retornar tots aquests diners des de fan allà. Clar, aleshores dius, jo crec que hi ha que reconèixer aquí una facultat a l'òrgan de decisió per dir, bueno, doncs fem que no tingui efectes extung, sinó que tingui efectes extung. Doncs mira, a partir d'ara ja tu quedes, algo així. Clar, això es parla amb el problema ve amb les nul·litats que tenen efectes periòdics, no? Clar, en l'impost sobre la plusvalua no hi ha, però la plusvalua és un impost instantani, es paga tal dia i s'ha acabat, no es paga periòdicament. Aleshores, aquí d'aquest acte, si concorre alguna d'aquestes circumstàncies, no s'ha de tornar diners. Jo, aquí el meu criteri és que no concorre cap circumstància d'aquesta, en prescripció d'accions, tant ell ha explicat, i per tant aquests límits no concorren, per tant hi hauria de tornar-se diners. El que sí que hi ha és l'òrgan, hi ha d'haver un dictamen de l'òrgan consultiu. Aquest dictamen, aquí també hi ha alguna certa polèmica, aquest dictamen és habilitat. És a dir, a l'òrgan consultiu, aquí a Catalunya seria la Comissió Jurídica Assessora, si dictamina favorable la revisió, tingui efecte retroactiu, aleshores aquí, ja que teniu en compte, l'Ajuntament no està obligat a fer-ho. No està obligat. Pot dir, no, em nego. És a dir, jo, malgrat que l'òrgan consultiu
diu que sí, que això s'ha de retornar, que és nul de ple dret, jo entenc que no, i punt. Que sigui, llavors, el particular té dret, lògicament, en els tribunals. Però no està obligat, això està clar. El que hi ha polèmica doctrinal, entès, per exemple, el Kleiter interpreta una altra cosa. No sé si el coneixeu. Però el Kleiter interpreta una altra cosa. Aquest és quan l'òrgan consultiu diu que no hi ha objecte de revisió. Sí, tu dius, escolti, vull revisar en aquest cas aquesta plusvalua, saps? I l'Ajuntament, i l'òrgan consultiu et diu que no. En aquest cas, jo suposo, l'Ajuntament diria, hòstia, doncs gràcies, punt. Però imagina't que sigui algo que a l'Ajuntament li interessi que sigui nul de ple dret. Per raó que sigui. I escolti, que això és que sigui nul de ple dret. I la Comissió Assessora et digui que no. El Traiter diu que aquí hi ha d'haver un acatament perquè és competència de la Comissió Jurídica Assessora. Clar, però hi ha altres autors, dic jo, que sí, que aquí l'Ajuntament el que sí que pot fer, clar, el que no pot fer, jo crec, és una palabra brava, dir, bueno, com que m'ha dit que no, jo dic que sí, punta pelota. No, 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 el que ha de fer aquí és impugnar la resolució de la Comissió Jurídica Assessora, perquè és un acte tràmit però fonamental. Sense ell, l'Ajuntament no pot continuar. Bueno. I després també hi ha una altra, que aquesta d'això se n'allà, dic jo, perquè veieu que a vegades com funciona. Hi ha un tal Pablo Chico de la Càmera, una persona, bueno, és el director de la revista Tributos Locales, no, catalàtic de la Juan Carlos I, una persona valenta. Pues aquest té la postura, que diu l'impost, de que aquí a Catalunya el que hauria de dictaminar sobre les causes de nulitat de l'impost sobre la plusvalua seria el Consejo d'Estat. Per què diu això? Diu això perquè, com que és un impost aprovat per l'Estat, la competència hauria de ser del Consejo d'Estat. Lògicament, això en allà no té cap fonament jurídic, és allò, però no, ell diu que hauria de ser així i que hauria de ser allà, però bé, això no s'aplica, perquè és clar, però que és que no, això no s'aplica, és independent d'on vingui l'Estat, de qui el reguli. El que és la competència que té la Comissió Jurídica són aquí a Catalunya, que fins que no es digui el contrari serà aquesta, però no, sapigueu que ja això és en allà. Sí. A veure. Després, bueno, aquí només dic que, pel que fa a l'inici del procediment, voleu que aquest pot ser d'ofici o s'ha de treballar. Aquí, en els ajuntaments ordinaris és l'alcalde, en els de grans municipis sí que hi ha més fregau. Ja ho explico allà on pot estar allà. Aquí tenim l'alcalde. En tot cas, recordeu que també hi ha una suspensa constant, que encara que el que hagi iniciat el procediment de revisió no sigui competent, això no és objecte de nulitat. No passa res. Encara que hagi sigut aquell que passa pel carrer. No és invalidat. Després també, pel que fa a la tramitació, també ja s'indica quin és l'òrgan procedent. Digues, digues. 5 minuts. No, 5 minuts. 5 minuts acaba. Sí, és que, sobretot, vull comentar una cosa, ja en tindré prou. Més, ja ho treureu aquí tot el dia. Aquí, on és aquesta? Volia dir això. Una que, sobre el Consell, el dictamen de la Comissió Jurídica Assessora, el significat que té, l'altra és que tant a l'inici com la tramitació és, perquè ja s'ho pensa constant aquí, fins que no canviïn és aquesta, és igual, no, encara que no sigui l'òrgan adequat, no passa res. El que sí que té alguna cosa a veure és la resolució. Aquest sí que ha de ser l'òrgan allò. En el cas de llavors ha de ser el ple, i en el cas dels ajuntaments de gran població, en aquest cas aquí, doncs, bueno, doncs aquí hauria de ser l'òrgan de gestió tributària. Aquí té un any per notificar-se des que comença, que ara s'haurà de mirar també tots aquests temes, clar, els efectes d'una sentència que ha dit l'Isidre, no? sobre quan comença. No? Aquí, si nosaltres suposo que si presentem la demanda al registre de Canàries, doncs començarà des d'allà, no? Encara que vingui aquí. Bueno, pues vale. Pues, recordar aquestes coses, no? Pues, bueno, a partir d'aquí té un any.
administració. Si ha sigut iniciat d'ofici, cap d'un any caduca, i si ha sigut iniciat en instància de part, doncs, bueno, doncs aleshores sí que s'entén com una negativa, silenci negatiu, en tot cas nosaltres tenim dret en els tribunals. I aquí, i amb aquests 4 minuts que en queden, ja ho teniu aquí, que és el tema de la responsabilitat, que és el tema que afecta els ajuntaments. La fitxa és que els ajuntaments hauran de veure aquí abocats a pagar una pel·lícula de diners. Aleshores dius, anem a veure, de qui és la culpa? Dels ajuntaments, no? A més, hi ha resolucions de la Direcció General de Tributs que havíem demanat, escolti, que aquí ens demanen això, i nosaltres creiem que aquí hi ha moltes sentències que estan dient que això està malament. I el Tribunal, i la Direcció General de Tributs, que diu, escolti, miri, no, això s'ha d'aplicar la llei, perquè realment és que era així, els ajuntaments s'ha d'anar just allà. Aleshores, recordeu que hi ha hagut alguns precedents aquí sobre... Fins i tot que també aquí s'ha volgut dir que no tenen que pagar pels beneficis fiscals, perquè oi que un ajuntament, com li posa un benefici fiscal, no necessàriament ha de cobrar allò, però fins i tot que hi ha una diferència. Si l'Estat aprova un benefici fiscal, si cal que l'ajuntament digui, doncs miri, ara l'impost sobre béns immobles faig una deducció del 50% a tots els jubilats. Vale. Això és un perjudici econòmic per l'ajuntament, sí, però esclar, és algo que una, és constitucional, mentre ho digui el contrari, i dos, que ja podrà fer les previsions. Jo sabré que aquest any obtindré tants diners menys. En canvi, amb l'impost sobre la plusvalua no ha passat així. L'impost sobre la plusvalua jo em pensava que era constitucional i resulta que ara no ho és i haig de retornar una pila de diners. Diners que ja no tinc. Aleshores, és com aquí hi ha hagut algunes intents, per exemple, ja ho suposo aquí, no? La Federació Espanyola de Municipis es veu que ja està intentant a veure si crea un fons de compensació pels ajuntaments i bueno, hi havia una proposició de llei també, no sé si... Per tant, és possible que es faci alguna cosa, que no es fa res, no quedarà més remei que anar a responsabilitat patrimonial. La patrimonial, com sabeu, està regulada a la llei de règim jurídic aquí i aquí amb això sí que acabo ja. Aquí es pot dir una cosa, que aquí hi ha uns requisits que demana aquesta llei, que alguns ja ho coneixen, són constitucionals, però bueno, aquí es reclama, es diu que per demanar responsabilitat per tenir en compte una llei tu has d'haver impugnat aquesta llei. Clar, en aquest cas fixeu-se que els que eren perjudicats per aquesta llei no era l'Ajuntament, era l'administrat, per tant aquest requisit jo crec que no es pot aplicar als ajuntaments. Quan anava a aplicar ell a un ajuntament que a més estava obligat a fer-ho, fins i tot ja veuríem si tenia la legitimitat, és a dir, que dic, què vas a impugnar? Sí, sí, jo aquest no li cobro, però crec que és inconstitucional, no hauria de cobrar, no té cap sentit. I, per tant, és això. I després també, clar, és, aquí s'estableix un termini d'un any per haver impugnat des de la declaració d'inconstitucionalitat. No? Clar, jo crec que aquí el perjudici no ve de la declaració d'inconstitucionalitat. El perjudici ve de quan et demanin els diners de devolució. Perquè, clar, jo, quina devolució... A veure, ara l'Ajuntament aquí diu, jo que sé quins efectes tindrà això. Pot ser ajuntaments que no hi hagi ningú que li demanin i altres ajuntaments que, igual dintre de 4 anys, li demanin tots. Per tant, clar, s'ha d'esperar, jo crec, al principi de l'actionat. I, bueno, i amb això no us vull entretenir més. Si alguna cosa, si algú té algun tema, algú sí, ja alguna qüestió, perquè és clar, és tan ampli, doncs ja m'escriureu, estic aquí. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Nana? No, però si hi ha qüestions... Ah, bueno, si algú té alguna qüestió... Sí, sí, digues. Molt. És un volum molt alt, a tallar una mica per la preparació. Clar, ja a veure, si l'Ajuntament accepta seria l'opció més fàcil. L'opció més fàcil. El problema que tenim que són dels 4 anys, aleshores a partir des de quan es computa. Potser es podria computar des del dia en què de pagament, però clar, hi ha alguns que el pagament anual farà 20 anys. Saps què vull dir-te? Clar, jo tinc que anar aquí el 2007, que era un acte ferm, és aquest que no acabo de quadrar aquí, però no, si l'Ajuntament no accepta, seria el més fàcil, perquè si no està en la Comissió d'Educació ara i és un pas, és un any, que fas. Una pregunta, en el cas que hagin de tornar diners l'Ajuntament per una venda, jo que serà el 2007,
a preu de 2007 o a preu actual? Interessos. Interessos. Sí, sí, és que compten interessos. Sí, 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 tens raó. Sí, sí, mira, sí, com el tema de la revocació hi ha algú que hi ha que afinar-lo encara, perquè jo crec que seria el més d'allò en allà, amb això sí que no hi ha, no, no hi ha dubte, sí, hi ha interessos a la mora. Sí, sí, i des d'allò. No, no, que poden ser molts diners, poden ser molts diners, molts diners. En aquí. Una pregunta més? Bé, bé.